de silenci i memòria d'aquelles dones que han sofrit algun tipus de violència de gènere, així també com els 24 veïns i veïnes que han faltat per culpa del Covid. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, primer punt és una declaració institucional. Perdó, a veure... Sí, primera declaració institucional. Declaració institucional amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Senyora regidora, per favor. Molt bona nit. Aquest any la Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'ha adherit a la Federació Espanyola, per tant, passa a llegir la seva declaració institucional per al 25 de novembre. Un any més, coincidint amb el 40 aniversari, des de la seva Constitució, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies renova el seu compromís amb la igualtat i contra la violència masclista i mostra la seva preocupació davant l'augment dels assassinats de dones a les mans de parelles i exparelles i davant l'escala de violència vicària. Han passat 4 dècades des que Latinoamèrica va marcar el 25 de novembre com el Dia Internacional de la No Violència contra les Dones, en honor a les dominicanes Minerva, Pàtria i Maria Teresa Mirabal, tres germanes assassinades el 25 de novembre de 1960 per ordre del dictador Trujillo, del qual n'eren opositores. 20 anys després, Nacions Unides declarava aquesta mateixa data com a Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. A Espanya, la Constitució del 78 consagra, a través dels seus preceptes, la igualtat real i efectiva, així com la plena participació de tota la ciutadania a la vida política, econòmica, cultural i social, la igualtat de sexes, el dret a la vida, a la integritat física i moral, sense que puga ser sotmesa a tortura ni a penes o tractes inhumans o degradants, el dret de la persona a la llibertat i a la seguretat i el dret a la intimitat personal i familiar. I el 2004, l'aprovació de la Llei Orgànica de 28 de desembre de Mesures de Protecció Integral contra la Violència de Gènere va suposar un pas més enllà en la lluita contra la violència masclista. Malgrat tots els esforços, la històrica desigualtat entre dones i homes continua afectant no només la seva integritat física, sinó el reconeixement de la seva dignitat, i és per això que, gràcies a la consciència social i el rebuig de la ciutadania, l'Estat espanyol ha estat el primer país en acordar, el 2017, un pacte d'Estat contra la violència de gènere. En tot moment, les entitats locals hem estat i seguim estant al costat de les víctimes, impulsant el debat polític perquè allò públic deixi de ser privat, recolzant la legítima reivindicació dels drets de les dones a no patir cap tipus de violència i abordant, des d'un enfocament multidisciplinar, la planificació de les polítiques locals, l'acompanyament integral a les víctimes i el desenvolupament de mesures de sensibilització, prevenció, adreçades al conjunt de la ciutadania. Per la nostra proximitat, els ajuntaments assumim la implementació directa de normes i plans amb mesures específiques que afavoreixen la igualtat d'oportunitats. Redoblem els esforços en la detecció de la violència masclista en totes les formes i en tots els àmbits i dissenyem, des de la defensa dels drets de les dones, polítiques integrals
per superar aquesta xacra social que ha trencat milers de vides. Per això, els governs locals reunits a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies convidem a totes les entitats locals a adherir-se a aquesta declaració i ens sumem totes les veus que clarament per un futur en igualtat. Reconeixem la gravetat de la violència masclista com un problema polític de primer ordre, de salut pública i com un greu atemptat als drets humans fonamentals. Assumim la responsabilitat en el procés d'intervenció amb víctimes de violència masclista i defensem el principi de reparació en totes les seues fases. Alertem sobre l'augment dels assassinats masclistes i manifestem la nostra preocupació davant la violència vicària i davant el desemparament que pateixen els orfes i les orfes. Recordem que cal garantir que la igualtat de sexes i els drets de les dones com a element clau per a garantir la recuperació social i econòmica de totes les persones a nivell global. Defensem la necessitat de promoure accions globals consensuades que garantisquen la continuïtat de les polítiques dirigides a l'eliminació de les normes socials discriminatòries i el reforç dels programes de prevenció i lluita contra la violència masclista. Demanem la implementació de projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere en l'ocupació i el suport a l'esperit empresarial de les dones, com a mesures per a perseverar la seva independència econòmica i prevenir la violència masclista. Manifestem novament la nostra preocupació per les altes taxes d'ocupació temporal de les dones que, unit a la destrucció i a la caiguda de la feina, adverteixen un perillós augment de la bretxa sexista. I, per últim, ratifiquem el nostre compromís amb el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordem la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Volem fer algun tipus d'intervenció? Ratifiquem aquesta declaració feta per la Federació Valenciana, en aquest cas també pel Govern d'Espanya. Volem fer alguna intervenció? Ratifiquem? Per unanimitat? Us pareix bé? Vale, doncs la donem per aprovada. Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, passem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte anterior de la sessió ordinària, 26/10/2021. I una altra extraordinària del 25/11/2021. Alguna cosa que dir? Sí, senyor Mateos? Sí, senyor alcalde. Nosotros, después de ver el acta, observamos que en el acta, creo que es del pleno extraordinario, se nos vincula un enlace para visualizar el pleno y el pleno no está colgado en la página web. El extraordinario. Vale, lo dejamos al no estar todavía colgado en la web. El extraordinario lo dejamos encima de la mesa y lo ratificaremos la próxima sesión. Vale. Y respecto al ordinario. Luego, una vez vista esta incidencia en relación a esto, sí que vemos que con el cambio de la página web solamente están los plenos a partir de este del 2019. Entonces, nuestra pregunta es qué garantía da. Si de aquí a dos. ¿No están los plenos de toda esta legislatura? De esta sí, pero claro. De la anterior no. Entonces, nuestra pregunta es: las actas que hacíamos en el anterior mandato también se resolvían igual. Y ahora no hay ninguna garantía de que luego ese enlace mantenga el tiempo. Es decir. ¿Qué en el pasa? Enlace, si guardamos las actas anteriores, lo que pasa es que, vale, si, se me planteó ese mismo problema, esa misma cuestión, no es un problema. Y sí que miramos a ver de guardar el enlace en pero vamos, déjame que mañana lo. Sí que se planteó esa cuestión, ¿vale? Porque sí que es verdad que las actas no estaban. Entonces dijimos, se guardaron, colgamos en la página web nueva las de esa legislatura, pero es que las de la legislatura anterior sí que seguían en la página vieja. Lo que no sé si la página vieja sigue todavía en vigor, como si dijéramos. Por eso. Vale, pues déjame de todas maneras que mañana lo hable con el informático. Al margen de esta observación, la damos por aprobada. El acta anterior, ordinaria, ¿sí? Deduzco que sí. Vale.
La damos por aprobada. Tercer punt, control de l'actuació dels òrgans de govern. Resolució Segre de la número 2655 fins a la 3009 i el mateix test també, actes de la Junta de Govern de la 39 fins a la 43. Senyor Mateos. Sí, nosotros tenemos preguntas en tres actas de Junta de Gobierno. En la Junta de Gobierno, la M39, en el punto 2.1, la resolución número 2636, cuando se nos hace referencia a la licitación del suministro de material de obra y de pintura por el Ayuntamiento de Silla, hemos entrado en la plataforma de contratación del Estado y vemos que en estos momentos el lote referido a pintura ha quedado desierto. Entonces, saber qué pasa en estos momentos, porque entiendo que hay necesidades que se tienen que estar cubriendo y estaríamos fuera de contrato y saber qué se va a hacer. Luego, en el acta M40, en el punto 2.3, en la adquisición de material informático para el área de bienestar social, nos llama la atención que se tramite como un contrato menor cuando la compra de material informático es un suministro reiterado en el tiempo. Entonces, preguntamos por qué del acta no podemos deducir qué bienes son los que se producen la compra, saber realmente cuál era el suministro en concreto. ¿Vale? Y lo mismo nos pasa cuando vamos al punto 2.4 en cuanto a la resolución número 2694, que también volvemos a tener un contrato menor de servicios de montaje y desmontaje de la iluminación de Navidad, cuando evidentemente, a no ser que haya sido algo excepcional y fuera de lo normal, es un servicio también reiterado en el tiempo. Entonces, preguntamos es qué se ha montado diferente este año del resto de los años o de lo que teóricamente se va a montar. Y luego, por último, en el acta de la M41, la resolución número, creo que es en el 2.1, a ver, esta se me ha traspapelado, un momento. La M41, esta sí, el punto 2.1, la resolución número 2718, cuando tenemos un contrato menor de servicios de viaje proyecto europeo Erasmus Plus, de Hazard Employment, es saber exactamente en qué ha consistido este contrato y el servicio suministro producido. Bien, el último punto son los vuelos de cuatro trabajadores, en este caso yo también, los vuelos de cuatro personas a Noruega, la ciudad de Bergen, más las noches de hotel. Es el gasto que tienes. El gasto va directamente a una partida que tenemos de proyectos europeos, que la hemos es íntegramente al 100% subvencionado por Europa, de 76.000 euros, y la aplicación va ahí. Respecto a los contratos, todos los meses vuelve a decir lo mismo de los contratos. Yo no sé si es reiterativo o no reiterativo. La señora interventora a lo mejor le puede contestar. El señor Valentín Mateos decía, si el contrato del montaje de las luces de Navidad, ¿por qué no se hace un contrato global para todos los años? Si le quiere usted contestar. Montaje y desmontaje de las luces de Navidad. Ponle, enchufa si quieres. No me suena de haber informado desfavorablemente otras. No es desfavorable. Siempre cuando vamos a ver, todas las veces que el señor Valentín Mateos nos habla de contratos, todos son favorables. Lo que pasa es que él pregunta que por qué no se hace un contrato anual o un contrato bianual. Entonces yo siempre le contesto lo mismo. Se puede ver. A ver. Bueno, en estos momentos se ha planteado así, es correcto y podemos verlo para un futuro. Después tenemos también la licitación de la obra de pintura. Efectivamente, se ha quedado desierta el contrato de pintura, el contrato de obra sí que lo tenemos y ahora pues estamos en precario, como puede ser de otra forma, y volvemos a sacar otra vez el de pintura, como usted entenderá. ¿Vale? Señora Sánchez. Falta sí. El de los ordenadores. Es lo mismo. Usted dice, estaba preguntando que por qué, lo mismo que lo otro, lo mismo, el contrato, por qué no se ha metido todo en uno y no se hace el mantenimiento, estaba comentando, ¿no? Vuelvo a hacer la pregunta otra vez. Pero,
adquisición del equipo informático para el área social, era el área social, ¿no?, de ADES. Sí, social. Sí. Área social, eso ha sido un tema puntual. Como consecuencia de una subvención, además. Sí. Nos dieron una subvención. Nos dieron una subvención y se sacó el contrato por eso. Vale. Señora Sánchez. Sí, moltes gràcies, bona nit. Es vaig a preguntar per tres resolucions. Resolució número 2597 del 6 del 10 del 2021, Segre 49-13-12, consistent en el contracte d'obres de la façana del Conservatori Municipal. En la mateixa resolució indica que això és del Pla de Millora de Centres Educatius de la Diputació de l'any 2019. No se m'escolta? Ara sí? Això és la mascareta. Vale. Torne a dir, eh? Resolució número 2597, 6 del 10 del 2021, Segre 49-13-12, per la qual se dona fi a les obres del Conservatori exactament sobre la façana. En la mateixa resolució indica que aquestes obres estan financiades per la Diputació de València contra un programa que es diu Pla de Millora de Centres Educatius, que data de l'any 2019. La pregunta és per què s'han tardat 2 anys en executar aquestes obres, si ha sigut un retard de l'Ajuntament o bé que la Diputació no ho ha ordenat a temps. Per altra banda, es pregunta per la resolució 2313 del 7 del 10 del 2021, és la del contracte de serveis amb Ebro Foods. En esta resolució... Perdone, senyora Sánchez, disculpe un segon. Quin número de resolució ha dit anteriorment? La de la fachada? La de la façana de les obres del Conservatori? Sí. La 2597 i Segre 49-13-12. Este no van en este pleno? Estan en les actes de les juntes de govern. Ah, vale. En les actes de juntes de govern. Vale. Sí, també estan. Bueno, jo les estré d'ahir, però també he vist que també estaven en l'altre lloc, crec, eh? Pues en les actes sí que estan. En les actes estan? Sí. On estan? Sí, sí, són bueno, perquè igual, les actes la venen resposta hasta la setmana passada, no crec. Res. No passa res, tampoc no són molt difícils de contestar. No, ja diria que no. Resolució 2613 del 7 del 10 del 2021 de Ebro Foods. L'import total d'este contracte de serveis és de 4.650 euros. Volia saber la totalitat de l'import del conveni amb Ebrofood, si és esta quantia o si n'hi ha més crèdit assignat amb el conveni amb aquesta fundació que solidàriament col·labora amb l'Ajuntament. I per acabar, la resolució número 2700 del DNU del 10 del 2021, Segre 494295, contracte menor del taller de Halloween. És una pregunta que m'agradaria saber en què ha consistit aquest taller per a tindre un cost de quasi 4.000 euros i al mateix temps volia saber si s'ha pagat de la despesa de despeses diverses de la regidoria Joventut, partida que el seu company regidor d'Hisenda va anomenar partida Cortijo, i jo evidentment és un concepte que no compartisc, però si pot vostè esclarir com se financia aquest taller. Sí, respecte, bueno, jo contesto les més senzilles. Eurofood són 25.000 euros, el mateix que ens venien donant. Val? Després, el que és el tema de la façana l'han fet quan... nosaltres tenim una càrrega de feina i en l'oficina tècnica i anem desenvolupant la càrrega de feina conforme tenim la disponibilitat. Respecte al tema de joventut, senyora Amparo, contesta-li lo de a la senyora. Este no va. Sí. ¿Sí? Ah, vale. A veure, el contracte menor de taller de Halloween, que si no recorde mal en 3.990 i algo, si se paga de joventut era la festa de Halloween. Se va fer, bueno, con Besaps, lo que és el passacarrer, i un passatge del terror que se va fer a l'espai. Eren les dues coses que se van fer i evidentment se va pagar de joventut, clar. Lo del cortijo ja... crec que recordar que si t'ho miraria, no ho recordo ara exactament, eh? Bueno, t'ho dic que... La pròpia resolució posa la partida a qual s'imputa, 3371.22699. Per tant, és buscar la partida i ja està, no fa falta preguntar-ho. Serà el pressupost i buscar-ho.
Moltes gràcies. Senyors del PP, senyores del PP, qui fa les preguntes? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en aquest cas volíem preguntar respecte a quatre resolucions. En primer lloc, respecte a la resolució 2790 de 27 d'octubre, que fa referència al contracte menor de servicis de disseny de videomapping promocional, animació i dinamització 2021, per un import total de 7.260 euros. Voldríem preguntar aquest servici exactament en què ha consistit i per a quan. Per una altra part, volíem preguntar respecte al decret 2801 de 28 d'octubre de 2021 sobre la reorganització del Servei de Vigilància Rural. Bueno, esta és una resolució en la que vostès han reduït el servici un 25% al llevar un vigilant rural, dels quatre que n'hi ha n'han deixat tres. En la justificació, que per cert ho han fet sense haver informat prèviament ni siquiera al Consell Local Agrari, però en la justificació vostè diu que és perquè s'ha disminuït el número d'incidències en el camp per robatori. Ens agradaria que ens diguera en quin informe s'ha basat vostè per a fer aquesta afirmació, que justifica la seva resolució. Per una altra part, n'hi ha una altra resolució, de la número 2675, de 18 d'octubre. Se tracta d'una reclamació de responsabilitat patrimonial. En aquest cas, una veïna presenta una reclamació patrimonial donat que se li va caure part d'una làpida mentre estava fent tasques de neteja en un nicho familiar, en el cementeri municipal, el passat 24 de setembre. Vostès li contesten que, atesa la complicació de la qüestió plantejada i donada la limitació dels mitjans que té l'Ajuntament i l'acumulació dels procediments en tramitació, procedeix fixar un termini de plaç de resolució d'un any, de 12 mesos. Li voldria preguntar en quin període estan contestant finalment aquest tipus de reclamacions. I per una altra part, li voldria preguntar que quants expedients de reclamació patrimonial tenen pendents de resolució. Si no disposa d'aquesta informació ara, evidentment, li agrairia que ens facilitara aquesta informació en els propers dies. Val. I per una altra part, hem vist la resolució 2779 de 26 d'octubre, que és un contracte menor de servicis d'ajardinament de l'aparcament de l'Avinguda d'Alacant, per un import de 18.143 euros. Bueno, han estat allí fent les obres també d'acondicionament en la via. Voldria preguntar en aquest cas si s'ha substituït la tuberia de fibrocemento que passa per davant de la carretera, o sigui, per davant de l'aparcament, i que segons pareix s'han fet actuacions, si ha sigut finalment substituïda la tuberia de fibrocemento. Gràcies. Bueno, respecte a l'últim, hi hauria que preguntar-ho. La substitució de la tuberia de fibrocemento, no ho sé. El decret el que està parlant és de la inversió de la jardineria, en aquest cas. Val? Deduís que si toquen la tuberia, pues, la tindran que canviar. Si no toca la tuberia, no tenen per què canviar. La tuberia de fibrocemento, li puc dir que en el poble està en el 70% o el 60%, d'acord? No perquè se faci una actuació per allà al costat, se té que canviar. Altra cosa és que s'hagi fet una actuació en aquesta tuberia, per suposat que l'hauran canviat. No obstant, li ho comentaré. Vale? Després, el que són les expedients de respecte a les reclamacions patrimonials, pues, n'hi ha de tot tipus. N'hi ha que se requerís paperassa, inclús n'hi ha abogats per al mig, que són més complicats, i n'hi ha que duren inclús fins a 2 anys. Ne tenim ara uno que va passar en l'any 2000, i l'any 2000 de Neu en Bous, que encara no està resolt, perquè han aparegut ahir pues, prou problemes i s'ha ficat abogats per al mig i l'asseguradora. És a dir, és una cosa molt, molt, molt complexa. Després n'hi ha altres que són més senzilles, però tant, dir-li una quantitat de temps, és de veres que tenim molta càrrega de faena en l'oficina tècnica i anem fent-ne una rere d'altra. Si li han dit que li ho diran en un any, pues, serà antes d'un any, i ja està. Respecte al videomapping, el videomapping consisteix en la projecció del videomapping, el que és la megafonia,
de la megafonia de la plaça, que això va ser la tria el divendres en la festa de l'Encesa, és la megafonia, la projecció de videomapping, la creació del videomapping, que no pot ser d'altra manera, i també el vídeo promocional del videomapping. Això consistís i aixòs diners. Després, els vigilants rurals. Els vigilants rurals, mira vostè, la capacitat organitzadora d'aquest ajuntament la tinc jo. Si realment lo que en estos moments lo que requereix la gent és més control de camins, més neteja i més controls de sèquies, i al final és lo que volen és més manteniment del terme, pues al final, si després de tindre reunions i de veure dades, com bé està dient en estos moments, no les tinc damunt, però és de veres que han baixat, és robatoris, per sort, d'acord? I el que està buscant la gent del camp és tindre millor manteniment, no s'ha llevat ningú vigilant, els quatre vigilants continuen exactament igual, si vostè vol veure la partida pressupostària de capítol 1, continuen els quatre vigilants rurals. El que passa és que un d'ells està especialitzat més en manteniment dels camins i manteniments del terme, ni més ni menys. Vale. Ja estan totes les preguntes contestades. Passem ja al pleno. El següent punt és aprovació de la sol·licitud d'adhesió a la plataforma Red Connecta Ciutadana comprometuda per la Fundació Esplai. Senyora regidora, em paro. Gràcies, senyor alcalde. Companys, l'Ajuntament de Silla ve col·laborant amb la Fundació Esplai des del 2014 en els projectes de Red Connecta, Connecta Jove, Becamos i Major Aptiats, amb l'objectiu de millorar les competències digitals i la bretxa digital en la ciutadania. La Fundació Esplai s'ha convertit en plataforma Red Connecta Ciutadania Comprometida amb uns nous estatuts i, per tant, una organització nova. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha d'adherir-se a aquesta plataforma Red Connecta Ciutadania Comprometida per continuar treballant en l'objectiu de millorar les competències digitals i la bretxa digital en la ciutadania. En una societat totalment digitalitzada de les administracions públiques, haguem d'acompanyar els ciutadans per tal de reduir la bretxa digital a través dels centres amb competències digitals, ja que l'administració electrònica és una realitat la qual impedeix a molts ciutadans accedir als seus assumptes en igualtat de condicions. La plataforma Reconnecta té com a objectiu promoure la integració dels col·lectius en risc d'exclusió social, com són els infants, joves, aturats, persones amb necessitats especials, dones, migrants i gent gran, amb dimensió comunitària. Millorar la inclusió social de la ciutadania a través de la formació en habilitats digitals, augmentant les seues possibilitats d'inserció a nivell social i laboral. Reduir la bretxa de gènere en el sector tecnològic, millorar l'ocupabilitat a través de les TICs, promoure la incorporació de les TICs per part de les entitats socials, proporcionant eines de comunicació, gestió i dinamització de la seva acció, garantir les competències professionals de les persones dinàmiques de les entitats socials, influència per a equilibri territorial rural-urbà en l'accés tecnològic, promoure el treball en xarxa per construir un diàleg i fer incidència política i social, oferir espais de cooperació que permetin la participació i creació d'aliances a nivell internacional. Per tal, per al compliment d'aquestes finalitats, l'entitat utilitzarà tots els mitjans lícits que en cada cas ho considera oportú i es realitzaran les següents activitats, entre altres: espais de participació, comissions, formació, campanyes, difusió, un poc el que hem dut durant aquests anys. L'únic que canvia, com us vaig dir a les comissions, és que la Fundació Esplai se converteix en plataforma. Les activitats van a ser les mateixes que hem estat fent fins ara en l'objectiu que ja us he comentat. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta? Volem fer alguna intervenció? Senyora Sánchez? Sí, felicitar a la regidora, no només per donar continuïtat a un projecte que, com ha explicat, sense tant la passada legislatura, sinó per millorar-lo, per seguir apostant per pal·liar la bretxa digital i, evidentment, per fer acció política, que és el que necessita este plenari, a través de la seva partida d'espècies diverses de la regidoria de joventut, en la que se sufraga ara i abans este programa amb la Red Connecta. De fet, la regidora Trini i jo visitarem amb molt de gust aquelles instal·lacions i és un projecte consolidat a nivell de l'Estat i que funciona molt bé. Sols volia agrair-li la dedicació i l'acció política. Moltes gràcies.
Alguna intervenció? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, per la nostra part estem totalment d'acord en impulsar aquest tipus d'iniciatives. Ja s'estava fent des del 2014 amb l'antecedent d'esta plataforma. Sí que volia preguntar, encara que l'aportació que este que fer realment és mínima, estem parlant d'una aportació de 300 euros, però sí que m'ha paregut veure, i no es va dir l'altre dia a la comissió, i simplement volia que se ratificara, que l'aportació va ser plurianual, que va, per tant, el compromís que estem agarrant no és únicament d'enguany, sinó que és de diversos exercicis. Simplement, si això m'ho puc confirmar. Gràcies. Sí, com has pogut veure, són 300 euros anual. Moltes gràcies. Bé, si no hi ha intervencions, passem a votació. Se vota? Sí. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia, donar compte en informació econòmica pressupostària. Tractarem el 4.1, 4.4.2, 4.4.3... Ah, sí, vale. Tinc pressa, eh? Sabeu per què? Perquè a Amparo li toca l'altre i m'he anat a baix d'Amparo, perquè a tu te toca l'altre i m'ha votat els altres dos. Vale, este és de Pilar, per això. Sol·licitud de pròrroga, Pla Municipal de Drogodependències i altres trastorns addictius 2010-2020. Senyora regidora. ¿Va? Sí. Muchas gracias, señor alcalde. Vale, pues desde la UPK del Ayuntamiento de Silla solicitamos una segunda prórroga al Plan Municipal de Drogodependencias, porque seguimos el mismo procedimiento que la prórroga anterior. Entonces, el motivo principal es el ajuste de medidas a la situación epidemiológica provocada por la COVID-19, según indicación expresa de la Consellería de Sanidad y protocolo de los centros educativos. Respecto a las memorias anuales de la ejecución del Plan Municipal 2017-2020, son remitidas al Servicio de Gestión de Drogodependencias y otros trastornos adictivos como requisito indispensable para la justificación de la subvención. El año pasado, en el 2020, recibimos 26.641 euros y este año, 2021, se ha incrementado, hemos recibido casi 29.000 euros. Entonces, de cada uno de los proyectos y programas que se llevan a cabo, se efectúa una evaluación continua tanto del proceso como de los resultados que quedan recogidos en las memorias y en la SIPNOP, que es el sistema de notificación en prevención específico de la Consejería de Sanidad. La evaluación global del plan, así como la actuación de todos los datos demográficos, se efectuará cuando se proceda a redactar el nuevo. La redacción del nuevo Plan Municipal de Drogodependencia se efectuará también en valenciano y así constará en las dos lenguas oficiales de la Comunidad Valenciana. No solamente este plan se prorroga aquí o solicitamos la prórroga aquí, sino que prácticamente se está haciendo en todos los municipios, dada la situación de la pandemia. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Senyora Sánchez. Sí, és que vaig sol·licitar les memòries perquè com en la mateixa proposta d'acord posa que no s'han pogut executar accions contemplades en el Pla Municipal de Drogodependències, és que en certa manera tenia certa preocupació perquè, clar, si no se poden executar accions, però després he vist les memòries. Quines són les accions que no s'han pogut executar? Perquè en la proposta que portem al plenari diu que no s'han pogut executar accions contemplades en el Pla Municipal de Drogodependències. Vale. Las que no se han podido prácticamente ejecutar o no se han podido ejecutar han sido las correspondientes. O sea, nosotros actuamos en tres ámbitos, en el ámbito escolar, en el ámbito familiar y en el ámbito comunitario. Lógicamente, en el ámbito familiar y comunitario sí que se ha podido hacer. Desde el principio de la pandemia, lógicamente, primero con unas medidas por videoconferencia o telefónicamente y poco a poco ya
se fue normalizando. Pero claro, desde el ámbito escolar no se ha podido porque no nos han dejado. Primero por la Consellería de Sanidad y también por los centros educativos. Ahora, el mes que viene, es cuando ya hemos presentado un catálogo de planes que la Consellería nos marca y entonces les ha parecido bien, nos lo han aceptado y vamos a hacer un proyecto. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? ¿Voleu que pasem a intervencions o votem? ¿Votem el punt? ¿Senyor Ventura, vol intervindre? ¿Vostè? ¿Senyor Ventura? Sí, moltes gràcies. Bueno, la veritat és que també m'ha fet una pregunta, però que en aquest cas coincidia amb la que ha fet la portaveu de Compromís i no, evidentment no l'anàvem a repetir. Però efectivament ens quedarà l'atenció, com s'ha dit, que en la proposta se parla de les accions executades, que no s'han pogut executar durant el 2021, en principi en cert sentit, perquè efectivament pareix raonable que per culpa de la pandèmia pues, n'hi haurien algunes activitats que no se podrien fer, però clar, efectivament el problema és quan observem la informació que se'ns ha facilitat en el tema de les memòries i veiem que en les memòries sí que apareix que s'han fet determinades activitats en l'àmbit escolar, en l'àmbit educatiu i que a més pràcticament coincideixen en el mateix que diu la memòria respecte a l'any 2019. Entonces, sincerament, o sea, n'hi ha una certa contradicció entre el que se diu en la proposta d'acord i el que diuen les memòries. I així mateix en el que vostè ha dit de la subvenció que s'ha rebut durant el 2021. Bé, nosaltres detectem aquesta contradicció, no obstant, si al final se necessita prorrogar aquest pla durant un any més, el Partit Popular no té ningú problema en recolzar la proposta i que es torni a prorrogar. Però sí que ens agradaria que aquest tipus de qüestions o almenys que s'aclariren o que les memòries al final pues, també expressen realment lo que siga realment l'activitat realitzada. Moltes gràcies. Vol contestar, senyora regidora? O passem ja a votació? Vale, pues dona per fet per unanimitat. Prorroguem? Vale, moltes gràcies. Vale. Següent punt de l'ordre del dia, 4.3, conveni de col·laboració Ajuntament del Càcer Picassent, Escola d'Animació, Escola de Cases, Monitors, Test Lliure, Educatiu Infantil i Juvenil. Aprovació de conveni. Senyora regidora, per favor. Gràcies, senyor alcalde. Venim ací duc el conveni de col·laboració d'Ajuntaments al Càcer Picassent Silla per a poder realitzar el que són els cursos de monitor. Degut a les demores generades per la situació sanitària, aquest curs s'ha vist aplaçat, com bé sabeu i com heu vist, durant els anys 2021 i 2020. Ja en el 2022 podem realitzar-lo, però n'hi ha una clàusula, que és la clàusula 5, que degut a la nova situació s'ha de canviar. Aquesta clàusula el que diu és que els tres ajuntaments participaran del 33,33, tenen una tasa de participació del 33,33 i aportaran 1.600 en un total de 4.800 euros. Les obligacions de... Bueno, com us vaig dir a la comissió, tenen cada municipi 11 participants. El preu del curs serà el mateix per a tots els municipis i les sessions de formació presencial es desenvoluparan en les instal·lacions de cada municipi d'acord amb l'entitat que ofereix el servici. Les obligacions de l'Ajuntament de Silla són les següents. L'Ajuntament es compromet a dur a terme la licitació, adjudicació i formalització del contracte administratiu. L'objecte contractual del contracte licital determinarà que cada ajuntament firmant del present conveni podrà executar la prestació contractual dins del seu termini municipal sin que en modo algú puga un ajuntament extralimitar-se del seu àmbit territorial. L'Ajuntament de Silla informarà als ajuntaments d'Alcàsser i Picassent de les actuacions realitzades antes, durant i després de la licitació del contrat. L'Ajuntament de Silla designarà el responsable del contrat prèvia comunicació de l'alcaldia als restants als demés ajuntaments.
L'Ajuntament de Silla es compromet a publicar en tot moment que l'actuació a licitar es realitza mitjançant un procediment realitzat a l'amparo d'un sistema de cooperació horitzontal. Pensem que aquest conveni és beneficiós sobretot per als joves, degut que la tassa d'atur, com bé sabeu, és prou alta i pot ser una eixida laboral que en molts casos, com vam parlar en les comissions, pot durar a que siga un futur laboral estable. Pensem que és important firmar aquest conveni, ja que duem 2 anys sense poder realitzar i està molt demandat al nostre municipi i pensem que l'objectiu d'aquest curs pot millorar sobretot els joves i les joves de la nostra població. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta? Volen fer alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat. Moltes gràcies. Ara sí. 4.4. Donar compte d'informació econòmica pressupostària. I dins d'ell està la rendició d'execució trimestral, pressupost 2021 tercer trimestre, període mitjà de pagament tercer trimestre del 2021 i la morositat del tercer trimestre del 2021. Senyora interventora, per favor. Senyora interventora, espera un poc, m'està comentant la senyora secretària. Si es pareix bé a vostès, després el votem per separat, el 4.5. És donar compte? Vale. Vos pareix bé? Teniu algun problema? Vale, doncs anem al 4.5 també, l'incloem, és cost efectiu dels serveis municipals corresponent a l'exercici de 2020. Això és donar compte. Si vol vostè, senyora interventora, primer agafe el 4.4. I després donar compte del 4.5. Vale. Tal y como se comentó en la Comisión de Hacienda, de la rendición trimestral del presupuesto y con la información de la que ahora se dispone, resulta una previsión a 31 del 12 de incumplimiento de la estabilidad presupuestaria. Con consecuencia de la incorporación de remanentes de remanente tesorería que ha financiado gasto no financiero y, por tanto, genera inestabilidad. Y se prevé un incumplimiento, por tanto, de menos 1.015.135,25, por tanto, de necesidad financiera. Respecto al periodo medio de pago correspondiente al tercer trimestre, calculado además con los criterios más estrictos respecto a cómo se hacía anteriormente, de acuerdo con el criterio establecido por el Ministerio de Hacienda, se prevé ha resultado un cumplimiento del periodo medio de pago con una ratio PMP global de la entidad local de 22,34 días. La morosidad igualmente, pues según se desprende ahí, el periodo medio de pago, de acuerdo con la morosidad, también es de cumplimiento. Y respecto a, por otra parte, el informe del coste efectivo de los servicios municipales correspondientes a 2020, que también se rinde con carácter anual al Ministerio de Hacienda, pues no tengo nada que comentar. Aparecen en el expediente los listados que reflejan los costes de las competencias establecidas como propias de acuerdo con la Ley de Bases de Régimen Local. No tiene en cuenta, por tanto, las otras competencias que sí que atribuye tanto el Estatuto como el resto de legislación autonómica a los ayuntamientos, a los ayuntamientos valencianos en nuestro caso, y bueno, pues solamente son las competencias propias. Y nada más, no tengo, si tienen alguna duda, consulta. El 4.5, ¿das cuenta? Ya lo he dicho a continuación. Vale, pues sí. Entonces ahora preguntas. O antes, si quiere, señor concejal, ¿quiere explicar usted el punto antes de preguntas? Bueno, ya ha explicado los datos la interventora, pero sí que me gustaría
matisar un par de qüestions, no? La primera és la inestabilitat del milió d'euros que tenim, perquè bueno, en el compte del remanent el que fa és transformar actius financers que no són del pressupost en coses que t'estàs gastant, però que bueno, no té major problema, una, perquè no n'hi ha regles fiscals vigents, i dos, perquè quan al final les ajuden subvencions i demés normalment va al costo i segurament tornarem a generar a través de superàvit i altra incorporació de remanents per al futur. La deuda viva del pressupost al final del 2021 serà de 4 milions 100.000 euros, per tant, hi ha una important baixada de respecte al 2015 quan entraren. Després, el període mitjà de pagament torna a estar en positiu, hem pagat 1.093.000 euros dins del PLAS i 139.000 euros fora de PLAS, però la mitja dona positiva, 22,34. Per tant, a més, estem en el criteri més estricte que marca el Ministeri, per tant, és una molt bona notícia. I la segona bona notícia que tenim al respecte és que també la morositat per fi torna, per fi no, per primera vegada en aquest Ajuntament des de que s'ha ficat la llei orgànica 2012 de sostenibilitat, per fi torna, és positiva, no? 14,89, tenim 1 milió d'euros pagats, 77.000 fora del PLAS i 95.000 pendents de més que tens en 43 dies, però bueno, la suma total són 14,89, per tant és la primera vegada que aconseguim quadrar aquests comptes. I al respecte de l'informe de cost efectiu de serveis, bueno, pues la veritat que poc més del que feixi el que fica l'informe. És una normativa que hem de complir. Realment sí, el que ens diu és el que tenim propi, el que tenim impropi, però tots sabem que moltes de les coses que se cataloguen impròpies estan autoritzades perquè l'òrgan de tutela autonòmic els ho permet, perquè demanem permís per això. Són coses tan bàsiques com benestar social, com cultura, com no sé, desenvolupament econòmic, en fi, una sèrie de llistes que sense ells el poble no seria el mateix. Per tant, bueno, és un tràmit i no n'hi ha molt més que comentar. Moltes gràcies. Encara que és donar compte, si algú vol fer alguna pregunta, comentar alguna cosa. Senyora Sánchez. Sí, és que volia saber el període mitjà de pagament de morositat és el que s'incomplís, veritat? No, ja no. Ara ja no. Estem en els dos. El morositat, per primera vegada, este trimestre estem. No, el de fet, proveedors, el de morositat. El nou indicador ja se complís. Sí, no, anem a veure, el nou indicador no. Els dos indicadors són antics, ¿vale? De la llei d'estabilitat. El que no incomplíem mai, que no havíem aconseguit incomplir, era el de morositat. ¿Vale? I ara el de període mitjà de pagament té un càlcul més estricte que l'anterior. Ja no és quan entra la factura, sinó que és quan l'avisa el tècnic i demés. Per tant, els dies s'acurten. I els dos estan dins del PLAS. Com que el període mitjà de pagament s'ha fet més estricte que l'altre, ara és superior en 7 o 8 dies a la morositat, però estan, doncs, un està per baix dels 15 dies i l'altre està per baix dels 24. Per tant, estem dins del que marca la llei. Per primera vegada des de l'any 2012, no? Que és quan entra-se en vigor. D'acord. Senyor Ventura. Contesta. En cuanto al tema del plan de pagamento y de morosidad, pues efectivamente, según el informe del interventor, estaría en cumplir lo que está previsto en la. Vale, lo que estaría previsto en la ley, pero efectivamente es un trimestre, en los dos trimestres anteriores se ha incumplido, no. Y lo que esperemos es que. Mes, bueno, mes. I més trimestre, no? Però estic parlant de l'any 2021. Mes. I, per tant, durant els dos primers trimestres se va incomplir, este trimestre s'ha complit
y en fin, pues en este caso lo que els aconsellem és a que se continuen prenent mesures per a que efectivament se continue complint. Gràcies. Moltes gràcies per tancar vostè, senyor regidor, vol comentar algo? Sí. Ara sí, gràcies. És per la inestabilitat pressupostària per la incorporació de remanents, és a dir, una cosa que és bona t'acaba quedant inestabilitat. Es preocupa poc perquè al cap i al fi les regles fiscals estan suspeses i per tant això no va a tindre cap conseqüència. En un futur, si s'incorporen remanents i les regles fiscals tornen a estar vigents, sí que te va crear un problema, no? Perquè no vas a poder crear, incorporar tots els remanents que vulguis o que pugues, però bueno, de moment, si s'incorporen remanents podem fer obres, podem fer inversions, podem donar més servicis, que això és el que importa. I senyor Ventura, no és que complim del 2021 el primer trimestre, és que la morositat no l'hem complit mai. O sigui, ara és el primer moment que la complim. Què hem fet per a... Torno a repetir-ho perquè ho he reiterat en moltes ocasions. Què hem fet? L'administració electrònica facilita molt el control de les factures, se mira molt on se para, on s'estanca, perquè s'estanca, i això facilita que des d'intervenció se doni impuls a les coses que estan parades. Això ha costat un temps, però al final ha seguit funcionant. Jo penso que ja, entre aquesta dinàmica, podem mantenir de dues magnituds, pot ser que algú més, per lo que siga, perquè incorpora remanents, perquè pague sopes, per qualsevol qüestió se desvia, però bueno, crec que la senda bona, una ja la teníem pràcticament, i la tenim a intentar consolidar-la perquè és l'obligació que tenim. Quan tornen les regles fiscals volem estar preparats per això, perquè si no, pues, genera problemes, evidentment. Moltíssimes gràcies, senyor regidor. Passem al pròxim punt, el 4.6, modificació de crèdits entre partides de diverses àrees en relació a l'expedient de depuració de saldos d'aprovació del... Perquè això què és? La nomenclatura d'això, RT. Remanente de tesorería. Vale. Remanente de tesorería general afectat. Senyor interventora. Sí. Sí. A ver, presente expediente, también han explicado en la Comisión de Hacienda, deriva asimismo de otro expediente de depuración de saldos que están incluidos dentro de la incorporación de remanentes con carácter afectado y que venían año tras año incorporándose sin que a 31/12 se ejecutaran. Eso dio lugar a que se advirtiera en el informe resumen de control interno del ejercicio 2020 porque había indicios, bueno, de falta de fiabilidad de la situación financiera. Entonces, se ha procedido a depurar, a investigar de dónde procedían esos saldos y si los saldos resultaban comprometidos o no. Y en el caso de que no resultaran comprometidos, volver a créditos disponibles esos saldos y proceder a su reasignación en el caso de que pudiera tener lugar, ¿no? Entonces, se ha hecho distintos informes, tanto por parte de la intervención como parte de la secretaria y del arquitecto, y concluyen que se pueden desafectar los créditos que ahí aparecen y afectar asimismo a nuevos destinos, arreglo a la naturaleza del ingreso que lo ha afectado. Y, por tanto, se lleva ahora la aprobación, la transferencia de créditos de las partidas donde estaban esos créditos que ahora resultan disponibles a las nuevas partidas que pueden ahora mismo pues afectarse, ¿no? Y el importe total de lo que ahora se depura son 373.188,62 €. Y nada más. Moltes gràcies, senyora interventora. ¿Algú va a fer alguna pregunta? ¿Alguna intervenció? Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs efectivament tenim l'expedient de transferència de crèdits, on, com ha informat la senyora interventora, se fa una depuració de saldos de partides d'inversions i que s'apliquen a noves inversions o inversions que ja estan executant-se o que estan a punt d'executar-se.
Bé, per la nostra part, en caràcter general, no ens sembla mal, però sí que n'hi ha una qüestió que no ens pareix bé, donat de les necessitats que considerem que té el nostre municipi. N'hi ha una partida, que és la inversió de xarxa d'aigües pluvials, que és una inversió que ve d'un préstam que es va fer en l'any 2008, per un import de 104.705 euros i que ara es destina per a altres aplicacions pressupostàries. Bé, nosaltres considerem que aquesta inversió de xarxa d'aigües pluvials hauria de continuar afectant-se a inversions en la xarxa d'aigües pluvials, donat la situació que encara patim quan hi ha fortes plogudes. Simplement volíem manifestar que el que se desafecte, o sigui, no el fet de que se desafecte, perquè està clar que és una cosa de l'any 2008 i se té que afectar, però considerem que s'hauria de continuar afectant a inversions necessàries en la xarxa d'aigües pluvials. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, alcalde. Bé, jo entenc també que el que se desafecta s'afecta a partir de similars. No tenim cap inversió en aquest sentit i per això és difícil el poder, perquè pràcticament s'ha respectat totes les inversions que estaven afectades, han anat a un destí o similar o prou idèntic, no? Com que no hi ha ninguna inversió en el pressupost en aquests moments d'aquestes característiques, l'afectar-la no se pot fer, no se pot fer una partida nova per això, jo entenc que per això. Llavors tampoc és una qüestió de... no hi ha ninguna previsió ara d'inversió, no hi ha tal, el contracte està tancat en aquest aspecte i a menys que sigui necessari pues no se va encetar una cosa específica per fer 150.000 euros perquè no té cap sentit, per tant pues no podem aplicar-ho a res vigent perquè no està. I això crec que és l'explicació més tècnica que n'hi ha. No? El resto va totalment a partir de més o menys que són espill en el pressupost actual, però això no ho tenia i per tant se desafecta, s'afecta altra qüestió que sí que és prioritària pues, en aquest cas. No? Jo entenc que això és la postura de la intervenció perquè a més no ha hagut un criteri polític en això, s'ha afectat a el que s'ha cregut necessari més tècnicament. Moltes gràcies. Vol que passem a votacions ja? Vol intervindre? Senyor Mateos. Sí, un poco era en referencia a ese punto también. Nosotros habíamos visto la observación y nosotros lo vemos un aspecto de fondo importante y es el que nos va a motivar a votar en contra. Es decir, el carácter finalista con el cual se hizo ese préstamo era en la red de saneamiento. Y que la red de saneamiento pueda llevar agua pluvial o agua fecal no tiene nada que ver con que la piscina en un vaso haya agua para que la gente pueda nadar. Lo vemos totalmente injustificado lo que en esta propuesta se nos quiere plantear y nosotros entendemos que la red de saneamiento hoy exige la misma necesidad de renovación que la propia red de agua potable. Por tanto, si tenemos 100.000 euros para invertir en la red de saneamiento, no entendemos que se puedan ir a la piscina cubierta. Por tanto, nosotros vamos a votar en contra y no tiene nada que ver el agua de la piscina con el agua de lluvia. Moltes gràcies. Senyor Ventura, vol fer una segona intervenció? Sí? Sí, pues efectivament. Simplement per a confirmar. A veure, des del punt de vista tècnic està clar que no hi ha problema, que se podria fer. Nosaltres això no ho hem posat en dubte i l'informe de la intervenció en aquest cas és clar i evidentment no hi hauria problema. Però així sí que estem davant d'una qüestió, entenem també política, no és únicament tècnica, perquè està clar que des del punt de vista tècnic és correcte, està clar que des del punt de vista tècnic s'han vist que hi ha unes necessitats de les inversions que s'estan fent en l'actualitat i que aquesta manera seria una manera d'afectar part de les partides que tenien un saldo, partides pressupostàries d'inversions que no s'estaven executant i que per tant des del punt de vista tècnic no hi ha problema, però efectivament és una qüestió més política i en aquest cas des del Partit Popular considerem continuem fent falta inversions en la xarxa d'aigües pluvials en el nostre municipi? Nosaltres entenem que sí. I per tant, encara que siga un projecte que ve de l'any 2008, que se queda una partida en eixos diners,
que está claro que ese saldo se pot netejar, però que se podria obrir perfectament també una partida per a continuar fent inversions en la xarxa d'aigües pluvials, que per cert, això no deixaria sense financiació a l'obra que s'està fent de la piscina coberta, perquè realment aquesta inversió ja està pressupuesta i continua tenint partida, perquè el que es va fer és utilitzar part del remanent de tesoreria de l'any passat. Per tant, no hi hauria un problema tècnic tampoc en què la inversió de la piscina coberta se poguera continuar realitzant, i el que sí que podríem és mantindre una partida d'inversions en la xarxa d'aigües pluvials, que des del punt de vista del Partit Popular continua sent necessari en l'anar fent actuacions, i per tant considerem que aquesta partida es hauria de reservar per a inversions d'aigües pluvials. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, mire, des de l'any 2008 que està aquesta partida d'efecte fins ara, s'han invertit 15 milions d'euros en pluvials en aquest poble. 15 milions. És a dir, una obra de pluvials, suposa que el préstem sobrant, perquè la inversió seria de més d'un milió d'euros, sobrarà un sobrant, un pico, i s'ha deixat ahí parat. En això no fem ni un foret per una evacuació pluvial. I hem tingut la sort que totes les pluvials que les hem fet ens l'han financiat. Per tant, nosaltres considerem que això és diners ara, tècnicament i políticament, que han anat els recursos que són més necessaris, perquè no tenim cap partida de pluvials a Huerta. Totes les inversions que estem fent-les, financiant-les, o s'està fent les obres la gent de Valenciana. 15 milions des del 2008, que el poble s'ha transformat molt des d'aquella època, en unes administracions i en altres. Per tant, creguem que no n'hi ha que mantenir una partida per tindre un paripé. I ho diguem així de clar. No tenen que tenir una partida per tenir un paripé per invertir en pluvials quan no estem fent ninguna inversió. Quan a lo millor, si inicies una inversió, te va fer falta molt més diners i molt més recursos. I a banda que queden encara inversions per fer per la Generalitat Valenciana, que estan programades per a fer-les ja. Jo volia contestar una cosa al senyor Ventura, sense acritud, no vull que el senyor Ventura que s'enfade per això. Jo recordo que el pleno passat de pressupostos va incidir molt en que aquest equip de govern gestionava molt mal, la veritat, que se deixava coses per fer, per executar. Mire, així té vostè 300.000 euros de la seva època de regidor d'Hisenda, que segurament estaran justificats perquè no s'ha gastat, però per executar. Que han anat arrastrant-se 300.000 euros. Mire, si vol, li canten les partides. Sí, mire, 116.000 euros de les obres d'acondicionament de l'entorn piscina coberta, junta local 18/2/2006. 12.000 euros modificat del projecte de piscina coberta segon fase, junta local de 2006, 12/2006. 39.000 euros de aprovació d'obres complementàries piscina coberta, junta local 13/6/2005. No sé. Sí. Adjudicació de les obres del projecte del camp de la gespa artificial 10/7/2006. 37.000 euros. I 112.000 euros aprovació del segon conveni urbanístic de la Vega, segons acord plenari del 28/11/2006. Total, 300.000 euros. No, jo miré el que vostè demana en el seu moment i que vostè no... No anem a fer un debat de sobre, ¿vale? El senyor regidor no. Ha fet la seva intervenció. La meva intervenció és que, clar, vale. Vostè té la costum de dir que gestionem molt mal i demés. Bueno. I així estem depurant 300.000 euros de la seva època. Anem a veure. Jo procuro interrompir-la a vostè quan vostè parla. Entonces, un poc d'educació, senyor Ventura, si això... no sé qui nerviós. Jo vull ficar un poc de pau. Realment, sí. Això que tu has dit és molt bon criteri. És a dir, és que per algun motiu passat i ja està. Sí, senyora Imma Sánchez, això passa com si vol. És a dir, quan vostè té una magnitud de 14 milions d'euros en pressupost, el dir que se gasten els 14 milions és una entelèquia. I si vostè ho diu, firme meu, i quan vostè estigui així, li ho recordaré. És impossible, perquè sempre deixen imprevistos, sempre deixen problemes, però que no passa absolutament res. Que així, el que no tenim que ser és tots estupendos, si no passa res. Vale, pues anem a passar a la votació. Vots a favor d'aquest punt? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale. Següent punt de l'ordre del dia és el contracte de concessió de servei de la piscina coberta municipal de Silla, desestimació de recurs d'exposició interposat per Esquerra Unida del País Valencià. Bé, la desestimació del recurs de reposició interposat per el senyor Mateo sent representació d'Esquerra Unida. Senyor Mateo, deduís que li haurà arribat a vostè la desestimació del recurs?
En la comissió informativa en la comissió informativa li informarien a vostè el motiu per el qual li s'ha desestimat el recurs per els dos vessants que vostè ficava. La primera que apuntava era la nul·litat de l'acord per la rectificació de l'expedient per un organo no competent, com vostè argumentava, i la segon vessant era el referent als gastos del consum d'aigua. Bueno, pues, en conclusió, ha sigut estimat el seu recurs. Alguna pregunta? Sí, senyor Mateos. ¿Cuándo tiene el alcalde previsto abrir la piscina? Según los informes técnicos y según el cronograma que hay en estos momentos, la piscina se abrirá a mitad de, si el día 13 de el día empezó el día 13 de septiembre y creo que está programada para 4 meses, será el 13 de enero, creo, más o menos. Si todo va bien, esperemos que todo vaya bien. Es más, ya les adelanto que además estamos haciendo unos trabajos de hay unos trabajos de mantenimiento que seguramente pues igual lo retrasarán, pero bueno, vamos a intentar acelerar la entrega de la obra, a ver si es antes de los 4 meses y podemos disfrutarla antes. También les quiero decir que los clubs que están disfrutando de la piscina, lo que son los clubs de natación, salvamiento, triamix, están disfrutando de la piscina, aunque no de sus instalaciones de vestuarios, porque es eso lo que estamos en obras. ¿Más preguntas? ¿Intervenciones? ¿Sí? Bien, señor alcalde, nosotros con este recurso se evidencia una vez más, porque yo creo que usted nos ha contestado en cuándo finalizan las obras, pero no cuándo teóricamente la piscina se va a poner en funcionamiento y se va a abrir al público. Usted nos ha dicho que la piscina, cuando le hemos preguntado cuándo se va a abrir el público, nos ha dicho el 13 de enero, y nosotros entendemos que con el pliego, con el tiempo que hemos tardado en sacar el pliego y además con el paréntesis que hemos tomado la licitación, realmente vemos muy difícil que esa fecha se pueda cumplir. Y lo que sí que de alguna manera evidenciamos, y por eso quisimos notificar este recurso, es la contradicción que existe en la documentación que ustedes hoy están utilizando aquí para la propia licitación, para la apertura, en este caso, de las plicas. Y no era este grupo político el que decía que el que tenía que adoptar el acuerdo era el Pleno, sino eran ustedes mismos, en la propia resolución, quienes decían que el órgano competente como tal era el Pleno y por eso se tenía que ratificar. Evidentemente, ustedes, una vez lo han ratificado, continúan con la licitación, pero a nosotros no nos parece de recibo que en este caso, un servicio de la importancia que tiene, en este caso, para nuestro municipio, sea adoptado a través de una resolución de alcaldía y tengamos que esperar a que sea este grupo político el que presente el recurso para que ustedes luego, en un pleno extraordinario, incluyan el orden del día de la ratificación del acuerdo. Tenemos claro que si nosotros no hubiésemos presentado ese recurso, ustedes no hubiesen presentado en el orden del día del Pleno Extraordinario la ratificación de la resolución. Y lo que queremos de aquí es decirle, señor alcalde, que el órgano competente es el Pleno y que inmediatamente, en el momento que usted tenía que firmar esa resolución, porque es cierto que la tenía que firmar, porque el día siguiente finalizaba el plazo de presentación de ofertas, lo mínimo que podía haber hecho usted era haber convocado una junta de portavoces para informar a todos los grupos políticos de la situación en la cual se está encontrando la licitación y que, evidentemente, a continuación se iría a convocar un pleno extraordinario para tramitar esa ratificación de esa resolución que ustedes han planteado. Nosotros, señor alcalde, hemos presentado este recurso, sabíamos de antemano cuál iba a ser la contestación que ustedes nos iban a hacer, pero evidentemente, si en la licitación de la piscina se ha perdido meses, la responsabilidad, en este caso,
la tiene usted como alcalde, porque ha iniciado una licitación con 6 meses de retraso con el tiempo con el cual usted tenía que haber empezado. ¿Alguna intervención más? Sí, señor Ventura. Sí, moltes gràcies. Pues sí, des del Partit Popular continuem manifestant que vostès tenen un problema a la gestió i que, evidentment, hi ha coses que s'estan gestionant molt malament, particularment en el tema de les inversions. I en el cas de la piscina coberta és un exemple clar de falta de coordinació i que una actuació que s'hauria d'haver fet durant l'estiu, després de la pròrroga que ja se va fer de 6 mesos de la concessió, aquestes obres van començar en retras i que, per tant, s'està sacrificant als veïns i veïnes de Silla de que puguen disposar del servici de la piscina coberta quan correspon. Mire, i això se confirma hasta lo tractat en el punt anterior de la mala gestió. Jo no era un tema que anava a entrar, perquè efectivament, conseqüència de quan es gestionen les obres, els deberes que queden saldos per ahí i que moltes vegades estan pendents de ratificacions de les actes de recepció i també de possibles procediments d'instàncies jurídiques que se puguen iniciar, i que això queda ahí durant un temps i que efectivament, normalment, es depuren amb el temps quan les qüestions ja estan totalment clares. Precisament per el que vostè deia, en les obres de la piscina coberta, que se varen adjudicar les primeres obres de la piscina coberta quan estava... Senyor Ventura, mire, du 2 minuts parlant fora del que és el punt de l'ordre del dia. No, estem parlant de la desestimació del recurs sobre un tema de formes en el recurs. Sí, entonces, sí. Per favor, senyor, d'això no me parle de fa 8 anys. I estic parlant que... de la piscina coberta. No entrem en això, per favor. Senyor, al punt de l'ordre del dia, que és la desestimació del recurs que ha presentat el senyor d'Esquerra Unida. Per favor. Molt bé, gràcies. Continuo amb la meva intervenció. Efectivament, va ser una actuació amb l'acte de recepció, va ser... Senyor Ventura, li vaig a quitar l'hora de la primera vegada. O vostè se senyís al punt de l'hora del dia, perquè no sóc el president, me té que fer cas a el que jo li diga. Jo sóc el que presidís este plenari i el que li té que dir què està tractant en aquest moment. I és la desestimació del punt que du el senyor d'Esquerra Unida sobre el contracte de la piscina. No me parle de l'any 2018, de l'any 2008, com vostè estava, o de l'any 2007 i de remanents. Per favor, senyisca al punt. Me senyisca al punt, que és sobre la piscina coberta, i són actuacions que se varen fer en el seu moment. Senyor Ventura, segon avís. Però vostè me pot deixar parlar? No. O vostè se senyís a lo que és el punt, o vostè avui no acaba avui en este plenari. No me diga que no li ho ha advertit. Està amenaçant. No, li estic dient que el tercer avís se tindrà que alçar i anar-se. No és una amenaça, és una realitat. Segons el ROM, és el que n'hi ha. Vostè no accepta la crítica. No, però si no és crítica, si és que el que està dient no interessa tampoc, senyor Ventura. Senyor Ventura, no interessa. Quan vostè estava en el 2007, de veres que no m'interessa. Parlem d'això, per favor. Després vostè, en plecs i preguntes, si vol fer una intervenció, jo li deixaré que la faci, com sempre. Però anem a centrar-nos, per favor, que quan li diu alguna cosa el senyor regidor, perd un poc en seguida els papers. Vale, continue, senyor Ventura. Possiblement el que perd els papers és vostè. Mire, respecte al recurs presentat, nosaltres no anem a entrar respecte als informes jurídics que parlen respecte al recurs que s'ha presentat per part del portaveu d'Esquerra Unida. I sempre solem acollir-se a el que diuen aquests informes. Però la realitat és que, efectivament, així vostès jo crec que han tornat a pecar de prepotència. I vostès han tornat a pecar de prepotència perquè era una competència del ple l'aprovació dels plecs i, per tant, de la modificació dels plecs. Vostès van tindre que rectificar aquests plecs perquè se van detectar una sèrie d'errors, hasta ahí tot normal, i va ser per urgència una resolució d'alcaldia
lo cual en principio como aixida de urgencia no ens sembla mal, pero la realidad es que después vostès no van a convocar ni siquiera, como se ha dit, una junta de portaveus para informar a la resta de portaveus. Y tan es así que lo que vostès acabaren fent és en eixa, encara que ampliaren el plaç per a no perjudicar a les empreses que se pogueren presentar al concurs de la concessió del servici, li donaren un plaç que eixe plaç acabava abans de que se produïra el ple que se ratificava eixa resolució d'alcaldia. Què haverà passat si eixe ple haverà votat en contra de la ratificació d'eixe decret? Evidentment, era algo que, tenint vostès majoria absoluta, era difícil que poguera passar. Però ahí és on està, on vostès pequen de prepotència. Sense ningú tipus de mirament i sense ningú tipus de respecte als partits de l'oposició. Si la competència és del ple, té que passar primer per el ple. Per tant, considerem que vostès ahí s'han equivocat i que denota una vega més la seva manera de governar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Mira, jo no vaig entrar en el primer que vostè ha comentat perquè realment el que està tractant en aquests moments és la desestimació. Com vostè havia dit, hi ha un informe tècnic, en aquest cas jurídic, en el qual diu que està tot ben fet, per tant jo no vaig entrar ni a debatir-ho. Vos ho varen dir l'altre dia a la comissió informativa, vos ho han tornat a dir, vos ho han passat per escrit i vosaltres podeu dir el que vulgueu. Respecte, sí que n'hi ha una cosa, és el senyor Valentín Mateos, quan està comentant que se van a retrasar, no, perdone, se retrasaria, vostè la intenció que tenia era que se retrasaren. Claro, vostè el que volia és que separara el procediment i entonces el procediment l'haurem allargat un munt més i entonces en lloc d'obrir el dia 13, pues si obrim el dia 15 o el dia 20 o en marzo, millor que millor. Pues mire vostè, per ara en tengo sort, hi ha dos empreses que s'han presentat, en temps i forma segurament abans de gener estarà concedida la contrata, si tot va bé dins de plaç, i si tenim l'obra acabada, pues serà acabar l'obra i obrir la piscina, perquè les coses estan fent ben fetes. Senyor Mateos. Sí, senyor alcalde, nosotros de su ineficiencia no somos responsables. Nosotros podíamos haber pedido la suspensión del acto y en ningún momento lo solicitamos en el escrito. Lo que sí que le manifestábamos es que el órgano competente para aprobar estos pliegos es este pleno. Y usted mismo lo tiene en su escrito. Incluso es más, le reconocemos que en la propia resolución que usted hace, porque al día siguiente finaliza el plazo, se la entendemos motivada. Pero lo que nosotros le exigimos es que el mismo día que usted detecta el problema y firma esa resolución, tenía que haber convocado una junta de portavoces y comunicar a todos los grupos políticos de la oposición la situación en la cual se encontraba este expediente. Y usted, señor alcalde, introduce el punto en el orden del día del Pleno Extraordinario de la Comisión, cuando este grupo político presenta el recurso el viernes. Y las fechas de las resoluciones y las fechas del recurso son 12 de noviembre se presenta el recurso y ustedes es el 16 de noviembre cuando firman las resoluciones para convocar, en este caso, el Pleno y la Comisión en la cual se va a tratar la ratificación del punto. Y es ahí donde ustedes evidentemente se evidencian que realmente en ningún momento se planteó que el expediente iba a finalizar en cuanto al plazo de presentación de ofertas y usted todavía no había ratificado su resolución. Y eso es lo que nosotros le hemos criticado y le hemos denunciado en todo momento. Y si usted ha tenido que ampliar el plazo por 13 días, es por su ineficiencia, señor alcalde. Si usted ha empezado 6 meses tarde una licitación, es por su ineficiencia, no por los grupos de la oposición, porque usted la licitación la podía haber empezado con 6 meses de antelación y a fecha de hoy saber quién iba a ser el propio adjudicatario. Si usted se espera a empezar unas obras a mediados de septiembre y es en octubre cuando empezamos con la licitación, esas decisiones quienes las toman son ustedes. Y ustedes son los que han decidido que la licitación se haga en octubre y no se haga ni en febrero ni en marzo.
Y eso es lo que la ciudadanía de Silla está pagando con su mala gestión. Que a fecha de hoy todavía no sabemos cuándo la piscina cubierta va a estar abierta. Sí, señor Sánchez. Sí, Abore. Yo consideré que es una cuestión de formes y de respecte cap al plenari. Al final, que ja hagin errades en el plec de la licitació i se vulguin esmenar, pues és molt natural. Però si l'òrgan que ha de donar el vistiplau a aquestes rectificacions és el plenari, pues el que se tenia que haver fet és haver convocat el plenari, com ja se va fer en anteriors ocasions, en el plec de la neteja, i crec que ahí estaríem tots d'acord en que la cosa estava feta de manera respectuosa cap a tots els grups municipals, donat que se licita un servei municipal. Nosaltres, des de Compromís, el que li volem dir, senyor alcalde, és que podria haver tingut licitat des de fa molt de temps les obres i podria haver tingut licitat des de fa anteriorment també el servei. Al final, prioritzar les licitacions, dur l'agenda de les licitacions, no la duguem l'oposició, la duen vostès, juntes, departaments, tècnics, corresponents. Però són vostès els que tenen que fer les licitacions i fer un cronograma per a que no passen aquestes coses que després van empreses i se passen per alt el plenari. En definitiva, que nosaltres el que votarem serà en contra de que se desestime aquest recurs, no perquè ara ja està solucionat, perquè se va solventar en l'anterior plenari, però sí com a advertència de que hi ha que respectar els procediments i respectar el plenari. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies, en aquest cas, per a coincidir en que vostès estan gestionant molt mal les obres d'aquest municipi i la piscina coberta és un exemple molt clar. Miren, són vostès els responsables de que se prorrogara el servici de la piscina coberta durant 6 mesos. Tingueren 6 mesos per a poder tindre-ho tot preparat per a que quan passaren aquests 6 mesos, que era juny del 21, haveren començat immediatament les obres. I vostès no ho varen coordinar d'aquesta manera i les obres no se varen iniciar hasta mitjans de setembre. Sí, sí, la piscina coberta es tanca en el mes de juny. Repasse les seues notes. Era quan acabava la temporada. Se podien haver iniciat les obres l'1 de juliol i vostès no van coordinar aquestes actuacions i, per tant, les obres no han començat fins al 15 de setembre. Les obres podien haver estat acabades el 30 d'octubre i si s'havia coordinat en el nou servici de coordinació de la piscina coberta, pues podrien haver començat com a molt l'1 de novembre. Ja se podia estar disfrutant de la piscina coberta. Si vostè diu que no, pues mire, vostè mateixa me demostra que la ineficàcia és reiterativa, perquè se podia haver fet perfectament, perquè vostès coneixien perfectament quan s'acabava el servici de la piscina coberta. Perfectament. I vostès ahí clarament denoten la mala gestió. I per una altra part, com ja he dit en la intervenció anterior, vostès, evidentment, no han respectat per a res a aquest plenari, als partits que formem part d'aquest ple, perquè vostès, quan varen decidir fer aquest decret d'alcaldia, no tingueren en compte en aquesta ratificació que el plaç acabava abans de que se produïra el ple. Per tant, no posant en ningú moment en cap dubte els informes jurídics, per una qüestió de que considerem que s'està faltant el respecte a aquest plenari, el Partit Popular anem a estar en contra de la desestimació d'aquest recurs. Gràcies. Bé, respecte al respecte que es tingui a vostès, tot, absolutament tot. El que passa és que si hi ha un informe jurídic en el qual m'està dient que sí que és possible el que s'ha fet, vostès podran dir-ho 1000 vegades. Mireu, per molt de repetir 1 milió de vegades... una mentira no es fa realitat, això ho saben tots vostès. Jo no sé quantes vegades he vist en aquest plenari que els fons que venen per a la construcció dels vestuaris de la piscina són dels remanents, que el primer trimestre és quan fas
la liquidació, que en abril és quan se publiquen, que després, gràcies que tenien la previsió, perquè sabem fer molt bé les coses, teníem el projecte ja mig fet dels vestuaris i per això poguérem ficar-lo i poguérem fer tota la tramitació. Fins a juliol, agost, era impossible traure a licitació les obres. Vostè, jo no sé si... És que moltes vegades jo no sé com dir-ho. Miren, el més fàcil és no haver-ho fet, però jo estic compromès amb la gent del poble. I si realment feien falta les obres, i jo encara que tinga que discutir mil vegades amb vostès i escoltant les mateixes mentides que estan dient tots els plenaris, plenari, no passa absolutament res, ho explicaré un milió de vegades més. Les obres es varen fer en temps i forma tot el pressa que es pogueren, perquè ve d'un remanent, ho ha dit mil vegades, ve d'un remanent, i hasta abril no s'allibera el remanent positiu. Hasta abril no s'allibera, senyor Ventura, no es riga, és aixina, i vostè ho sap. Si vostè és capaç d'abril, a juny, com vostè diu, en dos mesos, fer tot el procés administratiu, digue-m'ho com, perquè no és ningú capaç de fer-ho, d'acord? I menys vostès, perquè ja ho han demostrat en governs anteriors el que han fet vostès. Per tant, no tornen a enganyar al poble, que les obres s'estan fent en temps i forma, i ara estan ficant una altra bulla, que és, si s'acaba la licitació en gener o en febrer, per què no se va treure? Mira, primera, perquè no em feia falta, perquè la llei m'empara que puga passar-ho sis mesos més. Per què? Perquè la piscina continua oberta exactament igual. La piscina no s'ha tancat perquè no hi ha contracte, la piscina s'ha trencat per les obres, no per altra cosa. Venia l'estiu i s'ha tancat per les obres. Per tant, vostès poden dir la mateixa mentira mil vegades i jo... I jo sempre, quan acabe, tornaré a repetir-ho un milió de vegades més, a veure qui té més raó. No per dir les coses mil vegades, se va fer de veritat, que és el que vostès estan fent. I respecte a... Bueno, sí, el senyor Valentín Mateos, vostè, si les estimen si vostè li desestimen el recurs que ha ficat, pues chico, què vols que li diga? Si les estimen és perquè realment està ben fet en temps i forma el que s'ha fet. Si des d'alcaldia s'ha pres una decisió i després vostè dona per fet que jo no anava a passar-ho per el pleno. Per què ho dona per fet? No es pensa que són tan bons Esquerra Unida, la veritat. No se ho pensa. Estava pensat que passarà per pleno. Clar que sí, per ratificar. No es pensen que ho passen perquè ho ha ficat vostè. No són tan estupendos, de veres, li ho dic. ¿Vale? Bueno, vots a favor... ¿Vots en contra? Vale. Vale. Después tenim el 4.8. Bé, per part de l'agrupació d'interès urbanístic del polígono residencial de l'Altero 2 s'ha presentat una retassació per un import de 562.000 euros aproximadament en diferents conceptes per a repercutir entre els diferents propietaris d'aquest polígono. Per tant, en primer lloc, el que se diu és el següent. Tens tu ahí la proposta? Tens la proposta? ¿La tienes? ¿La lees tú mismo, Paz? Bueno, la tengo, sí. Someta información pública y audiencia a los interesados y órganos afectados al proyecto modificado de las obras de urbanización del PAI 2 de l'Alteró y la retrasación de cárregues pel termini de un mes. Als efectes de presentar las alegaciones, suggeriments no, y observaciones que es consideren oportunas. Y en segon punt, també el que es demana és publicar el present acord al tauler d'anunci de l'Ajuntament de Silla, Diari Oficial de la Comunitat Valenciana, i en premsa escrita de gran difusió, per tal de garantir l'adequació i difusió del procediment incoat i pugui ser consultat l'expedient per les persones o organismes afectats. Traslladar el present acord als interessats. Alguna pregunta? Senyora secretària, comenta. Lo mismo que en la comisión informativa, ¿vale? O sea, si Valentín y Raquel se abstienen, os podéis quedar, pero no podéis ni intervenir ni votar. Señor Ventura, lo que vos te oiga, muchas gracias a soles.
Bueno, estic ben acompanyat. Bueno, anem a fer a passar ja a intervencions i per tant, per la nostra part, manifestar que bé, esta és una proposta que se diu de retaxació de càrregues del PAI i de la unitat d'execució 2 de l'Alteró i que és a iniciar el procediment a proposta de l'agrupació d'interès urbanístic de l'Alteró. S'està plantejant una retaxació de càrregues que per una part, si ve de veres, com se manifesta en l'informe, que d'acord amb l'article 147 de la llei orgànica, sí que efectivament en l'import total la retaxació de càrregues no acaba de superar el 20%, perquè està al voltant del 17% la retaxació de càrregues respecte al pressupost total. Sí que és de veres que en determinats capítols i subcapítols l'increment és molt considerable. En el cas de l'energia elèctrica, de tot el que és la instal·lació d'energia elèctrica, sobre un pressupost de 175.000 euros, n'hi ha un increment de 322.000 euros, que és més de... L'increment és quasi el doble de lo que era el pressupost inicial. I també en quant a l'augment de la mitja tensió, que d'un pressupost inicial de 67.000 euros, n'hi ha un increment de 157.000 euros. Per tant, també un increment molt, molt considerable. Ja dic que en el que és l'import total, efectivament, se respecta el que és la llei i que no supera el 20%, però que sí que en determinats capítols i subcapítols del projecte els increments són molt grans. Per el que hem vist de lo que s'anexa en l'informe, estos increments es deuen a un canvi en quant a la normativa respecte a que els afecta en quant a lo que és la instal·lació elèctrica i que possiblement, per tant, estiga justificat. No obstant això, i donat que, bueno, que lo que estem fent és lo que s'està proposant és una aprovació inicial i que això se va donar informació pública com no pot ser d'una altra manera i que se va donar audiència als afectats en este cas per a que puguen fer al·legacions, per la nostra part s'abstindrem per veure què possibles al·legacions presenten els possibles afectats. Gràcies. Molt bé, bueno, no tinc res que dir, ha explicat vostè perfectament què és este punt. Realment és una retratació d'una agrupació d'interès urbanístic, és privada, n'hi ha uns sobrecostos, se tenen que pagar entre tots i el que anem és aprovar-ho així, simple i llanament. Vots a favor? Abstencions? Bé, el següent punt de l'ordre del dia és el PAI, el 4.8, no, este és el que hem fet, la 4.9, moció del grup municipal del Partit Popular en defensa dels cultius de silla. Senyor portaveu del Partit Popular. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, avui per fi podem debatre la moció que vam presentar el mes passat i que vostès no acceptaren la seva urgència i que debatrem, per tant, en el ple d'avui. La moció està motivada perquè el passat 25 de setembre es va produir, com tots vostès saben, una intensa tormenta i es va produir una pedregà que va provocar importants danys en els camps de cultiu del nostre municipi. Segons ens han informat, estaríem al voltant entre 1.500 i 2.000 fanecaes, afectant tant a part de l'arròs, a cítrics, caquis i hortalisses.
La proposta que fem, donada aquesta situació, és, en primer lloc, estudiar i aprovar, si procedeix, la creació d'una línia d'ajudes directes a tots els llauradors afectats. Per una altra part, sol·licitàvem en aquest moment executar les partides del pressupost destinades a inversions en camins rurals. En tercer lloc, reclamar al Ministeri d'Agricultura i a la Conselleria d'Agricultura la posta en marxa de crèdits bonificats i línies d'ajudes per a tots els llauradors. I així mateix sol·licitar al Govern d'Espanya l'aplicació del mòdul zero en la declaració de la renta per a l'exercici 2022 a tots aquells agricultors afectats per la pedrega. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Alguna pregunta? Sí, senyor Cuenca. Bé, donar que la moció és molt ambigua en el primer punt, que és el de determinar quin tipus d'ajudes, era per saber si el portador del Partit Popular tenia un informe de quines parcel·les estan assegurades en el sistema de assegurances agràries de NASA, l'agroseguro, i quines no. Perquè, evidentment, les parcel·les que estan assegurades no poden cobrar una segona subvenció i, per tant, queden excloses. Ens costa que ens hi hagi una gran superfície assegurada, principalment la de l'arròs, perquè per tema de les ajudes mediambientals té que estar assegurada també i, per tant, això no podríem intentar, vamos, ni incloure-ho en el debat, no? També es proposa que se perite el dany ocasionat per la pedregada en l'any de cultius. Entonces, això és una peritació especial i sabem que té un cost alt, perquè les companyies de assegurances les tenen propis, però saber el que val un perit agrícola per a poder tasar un dany d'aquestes característiques, perquè clar, segurament això també tindrem que pagar l'Ajuntament si això és que era abans, i és una despesa més. També, bueno, inclou l'arròs en la proposta, la moció. Quan vostè presenta la moció el 25 d'octubre, l'arròs està segat i per tant és impossible tindre una expectativa de què ha passat en els camps. Entonces no es pot peritar, evidentment. Si no n'hi ha subjecte de peritatge, quedaria exclòs automàticament. Després, bueno, hi ha un problema. Vostè sap els requisits per demanar-se una catastròfica i per peritar danys agrícoles. Hi ha una regulació, lleis que ho permeten, i que seria important que les coneguérem per a saber de què estem parlant. I per últim també volíem saber si té una proposta de bases per a part d'excloure les assegurances que estan en l'agroseguro, una proposta de bases per a poder veure de quina forma se tramitaran les subvencions, encara que jo ho he preguntat a la intervenció de més, va ser complicat. Però bueno, si té una proposta de bases, un import en el de pressupost, una idea de com procedir, no sé. Evidentment, la proposta és ambigua i necessitaria molta més informació. Pot contestar les preguntes, per favor? Sí, clar. Sí, li contestaré clarament. Mira, en primer lloc, nosaltres estem en l'oposició, no estem en el govern, per tant, no tenim els mitjans per a obtindre part de la informació que vostè està plantejant ara en aquests moments. Així, precisament, se tractava d'una qüestió d'interès polític. Estan vostès d'acord o no en intentar donar una línia d'ajudes als llauradors de silla que s'han vist afectats per la pedrega? Això és la qüestió. A partir d'ahí... Entrem en debat després. Contesta-li a les preguntes i si no, si li contesta ja passem al debat. Ja està bé detallar-me avui. No, però si és que... Li estic contestant. No, mira, això realment és una intervenció i la pot fer i faig el que vulgui, però li ha fet una sèrie de preguntes, li contesta. Vostè diu, no perquè són l'oposició. Vale, doncs passem a intervencions. Ja està, tan senzill. Si vostè no sap contestar-li a les preguntes que li ha fet el senyor regidor, pues entonces diu, no, jo és que estic en l'oposició. No, clar que sé contestar, però vostè no... Ah, pues conteste, per favor, conteste una per una. No, vostè no m'ha de contestar, vostè me talla totes les voltes... Vostè acaba de dir que no té contestació perquè vostè està en l'oposició i no pot contestar. Pues conteste. Vale, intervencions? Alguna intervenció? Senyor Mateo? Sí, bien, nosotros... Nos sorprende algunas intervenciones porque yo creo que los puntos de la propuesta son claros, es decir, estudiar y aprobar si procede. Por tanto, lo que se plantea aquí es un compromiso de este pleno y, evidentemente, quien gobierna es el que tiene la capacidad, en este caso, de gestionar, ¿vale? Si la tiene,
¿Vale? Luego, el segundo punto habla claramente de ejecutar las partidas del presupuesto destinado a inversiones en caminos rurales. Por tanto, yo creo que es otro segundo punto que es bien claro. Y luego tenemos otro tercer y cuarto punto que, como en muchas mociones, se plantean una reclamación o una solicitud a otras administraciones. Por tanto, nosotros, aunque podemos entender que toda moción siempre es mejorable, creemos que el espíritu es claro, es directo y la propuesta evidencia si este pleno está a favor o no de la propuesta que se trae en esta moción. Señora Sánchez. Vale. Señor Cuenca. Vale, pues vayamos por partes. Mira, el segundo punto, señor Mateos, ya está realizado porque se han asfaltado los caminos rurales. El punto tercero y cuarto, nosotros hemos hecho ya los deberes porque cuando sucedió esto, esperamos a ver si la Generalitat Valenciana tenía alguna acción prevista, porque había sido una tormenta importante, pero el 9 de noviembre les decimos si tienen algo previsto, como en otras ocasiones lo han tenido, sobre todo cuando ha habido temporales e inundaciones, y nos contestan que no, que eso es competencia del Gobierno y que tenemos que dirigirnos a ellos para declarar una zona catastrófica. Hemos hecho la consulta al delegado del Gobierno para que la traslade, pero esto no hace falta estar en la oposición para saberlo. Para declarar una zona catastrófica hay unos requisitos, y los requisitos son que haya un daño personal, un daño material y que las infraestructuras básicas de una población se hayan visto afectadas. Ese tercer punto no se ha producido y, por tanto, es muy difícil que se declare zona catastrófica una población que no ha sido. Y esto no hace falta estar en el Gobierno. Esto, hay un decreto que te dice cómo se declara zona catastrófica y hay un decreto que te dice cómo se perita los daños en los campos. ¿Vale? Por tanto, no hace falta ser Gobierno para hacer este tipo de gestiones. Un concejal de la oposición, con un ratito y un ordenador, lo hace perfectamente. Bien, punto primero, ¿no? Que es la cantidad de qué vamos a hacer con el punto primero. Se podría haber puesto una cantidad para orientativa, ¿vale? ¿De qué partidas vamos a sacar una indemnización de esas características? Segundo, hay que concluir que los gastos de peritaje, nosotros no tenemos capacidad para hacerlos y, por tanto, alguien tendrá que hacerlos. También es un gasto que hay que incluir. Pero, mira, a poco que uno sepa de legislación, sabe que las ayudas directas están tasadas por la Ley General de Subvenciones. Para que se den ayudas directas de este tipo, se tiene que declarar zona catastrófica que no se ha declarado, ¿vale? Por tanto, hay un impedimento importante para hacer esta cuestión. Habría que hacer unas bases reguladoras y elevarlas al órgano autonómico de control presupuestario, el de la ley, el artículo 7 de la Ley de Bases de Régimen Local. Cuando ese órgano vea que la competencia de los agroseguros pertenece a ENESA, la Entidad Nacional de Aseguranzas Agrarias, que tiene compartida con la Generalitat Valenciana, entonces te dirá que es una competencia impropia y te dirá que no puedes dar ese tipo de subvenciones. Y esto no hace falta estar en el Gobierno para saberlo. Por tanto, es imposible, materialmente imposible, que esto pueda salir adelante. Pero yo voy más profundamente. Mire, en el campo valenciano, o en todo el campo en general, existen los agroseguros, ¿vale? Estos agroseguros cubren este tipo de inclemencias meteorológicas como la que se produjo el día 25 de, o 26 de septiembre. El que cobra un agroseguro no puede cobrar una ayuda complementaria de otra agencia pública porque es incompatible. ¿Qué estamos haciendo con esto? Estamos premiando a quien no está pagando el seguro. Y este es el matiz que a nosotros nos importa dentro de este punto. Es decir, si uno no paga el agroseguro, le estamos planteando una subvención. Porque si ha cobrado el agroseguro por el tema de la piedra, no le vamos a poder dar ninguna subvención. Aparte de que legalmente es una competencia impropia y no nos van a dejar. Habría que publicar unas bases, habría que publicar un tal, y eso, cuando vaya al órgano de tutela de la Generalitat, nos va a decir que es una competencia impropia, que ellos la tienen asumida en una parte y que la otra la tienen Estado. Por tanto, legalmente tiene un encaje muy difícil, muy complicado. ¿Qué se puede hacer? Pues no sé, el año que viene, como dijimos, vamos a faltar más carreteras de las que tenemos para ayudar al campo. Pero ayudas directas, eso es complicado. ¿Por qué?
¿Cómo lo gestionamos? Si es profesional, tiene una ayuda y si no es otra. Miramos la renta del agricultor. Si uno trabaja en un sitio que tiene 3.000 euros al mes, le vamos a dar la misma ayuda que una persona que esté en el paro y tenga un campo de cultivo. Es complicadísimo y, por tanto, yo creo que este tipo de soluciones, hay órganos que están preparados para eso, como son la Consejería de Agricultura, como son ENASA, como es el Ministerio, como son varios organismos públicos, pero un ayuntamiento se les escapa. Entonces, nosotros en este aspecto, pues no sé, queremos escuchar al Partido Popular qué opciones da para no incurrir en ninguna ilegalidad. Muchas gracias, señor regidor. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, clar que ho tenim vist. Miren, al final això és una qüestió de voluntat política. I per cert, que això, aquesta proposta, va ser aprovada pel Consell Local Agrari per unanimitat. I per tant, que té la voluntat de tots els membres del Consell Local Agrari que assisteixen, cosa que ni vostè ni el senyor alcalde fan habitualment, té la voluntat del Consell Local Agrari de que esta proposta s'aprove, perquè esta proposta que hem dut és la que va ser aprovada per el Consell Local Agrari. Miren, vàrem ser molt prudents quan precisament vàrem redactar el punt 1, val? Que com ja s'ha dit és estudiar i aprovar si procede la creació d'una línia d'ajudes directes a tots els agricultors afectats. Pot ser complicat, però no és impossible. Vostè avui així ha dit que és materialment impossible. Jo ja li dic que materialment impossible no és. Que pot estar complicat, en això podem estar d'acord. Però així, al final, del que es tracta és que manifestem una voluntat, que s'estudie la possibilitat de quina manera se pot fer. Evidentment, si s'aprovarà avui per el ple, a partir d'ahir els mitjos tècnics de l'Ajuntament tindrien que estudiar la manera en què se pot fer, i que ja li dic que el Partit Popular estem disposats a col·laborar en els tècnics de la casa per a poder obtindre aquestes bases. Però, al final, així el que estem aprovant és una voluntat política d'intentar donar unes ajudes a les persones o als llauradors que estan afectats. Respecte al punt número 2, miren, quan nosaltres vam presentar la proposta, quan se va produir la pedrega, les inversions encara no estaven fetes. Que va ser a finals del mes de setembre. Per cert, inversions que han sigut molt poquetes, el que s'ha fet durant l'any 2021, perquè bueno, al final han sigut dos xicotets trams i parxear molts trossets de camins, però la inversió que s'ha fet durant l'any 2021 és molt escassa després d'anys de no haver fet absolutament quasi res d'inversions en camins rurals. I per cert, aquesta execució que se diu que s'ha fet a dia d'avui, o bueno, o per lo menos a l'últim estat d'execució que tenim pressupostàriament, les factures encara no estan comptabilitzades com a execució realitzada. No sabem, per tant, si vostès hauran utilitzat tot el crèdit pressupostari. A més, vostès, un any més no han aconseguit subvenció de la Conselleria d'Agricultura per a inversions en camins rurals. Vostès tenen la voluntat de presentar aquests projectes, però la realitat és que després aquests projectes ens els baremen de les notes més baixes de tots els projectes presentats. I, per tant, projectes que se presenten a la Conselleria d'Agricultura per a que estiguen subvencionats, finalment la subvenció no s'aconsegueix per baixa baremació. Per una altra part, les ajudes al Ministeri i Conselleria, vostès diuen que ja han preguntat el fet de declarar zona catastròfica. És que no té res que veure. És que se poden donar ajudes sense que siga la zona declarar zona catastròfica. I al mateix temps se pot sol·licitar al govern d'Espanya, al govern central, que se disminuïsca el mòdul que tenen que pagar els llauradors que estan en règim de mòduls en l'IRPF, que se disminuïsquen. I això és una cosa que se fa
y no se parla de declaració de zona catastròfica. El que passa és que, clar, així el fàcil és dir no fem res i que ho facin els altres. I no és aixina. O sea, això és una cosa que se tenia que haver començat des de el primer moment i haver arreplegat quins eren els danys que s'havien produït en cada un dels camps afectats, distinguint, evidentment, perquè n'hi ha camps que estan treballats i n'hi ha camps que no s'estan treballant avui en dia, i quin és el tipus de producte que s'està cultivant en cada una de les parcel·les afectades, i que se tenia que haver estat arreplegant quins són els danys que s'han patit. Senyor Ventura, acabat el seu temps de primera intervenció. Moltes gràcies. Per tant, el que sol·licitem és que, si és una qüestió de voluntat política, aquesta proposta pot eixir endavant i posteriorment que s'estudi i s'analitzi el que corresponga. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Valentín, vol fer alguna intervenció? Senyora Sánchez? Senyor Cuenca? Senyor Cuenca? Sí? Sí, mire, quan tu no agarres un compromís plenari és per complir-lo, ¿vale? Entonces, com vostè no ha explicat com aneu a complir el compromís plenari, jo no m'ha quedat convençut, que vol que li diga. Vostè pot donar una subvenció a llauradors, que han tingut pèrdues per el tema de la pedregà. Per tant, hi haurà que articular unes bases per a poder donar-les, no? Serà el més normal, perquè no n'hi ha altra forma de donar-les. Vamos, a menos que siga 1.000, 2.000, 3.000, això pues no, nosaltres no estem acostumats a fer-ho, ¿vale? Se fa com toca, en unes bases. En un pressupost, que vostè no ha dit quant ni d'on. No és qüestió de voluntat. El seguro li paga a la gent del camp. El seguro, l'agroseguro, li paga a la gent del camp. I el que vostè està pretenint, senyor Ventura, és que si el senyor alcalde té un cotxe i se paga un seguro 500 euros i jo en tinc un altre i me paga 100, si la pedregada me l'afecta, a ell li pagarà el seguro i a mi el pagarà l'Ajuntament. I això no és just. Això no és just. Per tant, com que vostè no dona ninguna idea, ninguna visió, és una qüestió de voluntat, anem a parlar, què tenim que parlar? La competència del camp en aquest tema no és una competència municipal. Vostè me pot dir, mira, si vols que ajudi més llavors, se m'ha de donar-los 50.000 euros en això, perquè no poden donar-los, no tenim capacitat, i l'òrgan de tutela autonòmic no ens va consentir fer això, perquè tenim que demanar permís i no ens va consentir fer això. Digue-li, doncs mira, quan vingui el remanent, fiquem-li més diners pel camp. Com? Asfaltem. Que és una competència que sí que és nostra, però no ha donat ninguna idea, no és una qüestió de voluntat. Vostè ha venut fum a llauradors. Els ha dit que anava a demanar una subvenció per a ells, perquè ha vingut gent a preguntar a la secretaria en moltes ocasions. Ara està la meva subvenció del camp. No, perdona, això no se fa aixina, ¿vale? I vostè parla de premura. La seva moció està presentada el dia 25 del 10, un mes després de la pedregà. Tampoc és que vostè saps que han corregut molt. Tampoc han corregut molt, perquè el que portava el Consell Agrari era altra cosa. I quan l'interventor li va dir que això no podia ser, no podia llevar el IBI dels camps per a compensar una altra cosa, perquè era legal, presentar en esta. O sigui, no se poden donar subvencions per temes meteorològics als agricultors, perquè és una competència impròpia, que executa la Generalitat i l'Estat, i ens ho van a denegar. I vostè diga el que vulga, i si troba algun ajuntament que faci alguna cosa paregut, m'ho diu. Però no, així és, vendre fum i que faci la feina l'equip de govern. No, perdona, això no funciona així. Si haguera portat alguna idea més, algo en agarrar-se, pues segurament ho haguem pogut fer. Ho haguera pogut per la volta de sol. Mire, vols que falten més camins a canvi de què tal perquè tinguin més facilitats? Però com anem a peritar nosaltres un terme de 1.500 fanecaes si no us paguen tu? Com anem a fer aquest tipus d'informes si no tenim capacitat legal per a fer-los ni mitges moltes gràcies, per a fer-ho? Per tant, regidor. Nosaltres, punt número 3 i 4, podem votar-lo a favor perquè és de manera de l'Estat aquestes coses, no n'hi ha cap problema, però punt número 1, senyor Ventura, el que vostè ens ha argumentat, o canviem les coses o no podem. Senyor Ventura, per acabar. Bé, pues lamentem que vostès no vulguin aprovar el punt número 1, perquè evidentment si no vostès no l'aproven, evidentment aquesta proposta aprovada en el Consell Local Agrari per unanimitat, incluís el regidor d'Agricultura, perquè el regidor d'Agricultura en el Consell Local Agrari vota a favor. Ixa voluntat del Consell Local Agrari vostès no la van aprovar i per tant la proposta no eixirà endavant. Quan la proposta és ben clara
estudiar i aprovar si procede. Per tant, no se pot estudiar per part de l'Ajuntament la possibilitat d'otorgar unes ajudes? Vostès se neguen a això? A estudiar-ho? A quina possibilitat? A que se mire la possibilitat d'otorgar les ajudes? De veres que vostès van a votar en contra d'això? Si precisament no havem fet una proposta concreta i puntual amb unes bases, és que perquè precisament volem que s'estudie la manera de poder fer-ho sense que n'hi hagi ningú tipus d'impediment legal. I si al final la conclusió és que no se pot fer legalment, pues bueno, pues ixa seria la conclusió. No, la culpa no seria seua. Si finalment no es poguera fer, perquè els tècnics al final ho dictaminaren d'aquesta manera, pues aixina seria. Però nosaltres estem plantejant la voluntat política de que s'estudie la possibilitat de donar aquestes ajudes. I vostès ni siquiera volen donar l'oportunitat. Mire, si vostè diu que és totalment improcedent, jo li dic que no. Jo li dic que no. Que n'hi ha possibilitats legals. Que és difícil, jo això li ho accepte. Però que és impossible, ja li dic que no. Per tant, no sé, en quins informes jurídics se basa vostè per dir que és improcedent totalment? No, en quins informes se basa vostè? No en té cap. El que passa és que és una qüestió de voluntat política. El motiu, vostè sabrà. Si el motiu és perquè el Partit Popular presenta la proposta i com ho presenta el Partit Popular no se pot aprovar, pues això serà el seu resultat. Mire, la realitat és que vostès tenen abandonat el camp en este poble. Vostès no fa ni una setmana varen votar en contra d'una esmena concreta, per lo que diu vostè de concreció, de destinar 40.000 euros en el pressupost a inversions de camins rurals, que estava parlant vostè de fer més inversions en camins rurals. Votaren en contra. Vostès varen votar en contra en favor de l'autonomia del Consell Local Agrari de destinar 4.000 euros en vez de que sigui el castell regidor d'Agricultura a que siga el Consell Local Agrari el que decidisca de on se tenen que destinar aquests recursos. Vostès varen votar en contra. Vostès varen votar en contra d'una esmena que presenta el Partit Popular en els pressupostos a una plaça d'administratiu que li han llevat a l'àrea d'agricultura per posar-la en una altra àrea d'ajuntament. Vostès votaren en contra d'aquesta plaça. Moltes gràcies, senyor Ventura. Acaba immediatament. Vostès també no. Votaren en contra l'any passat d'una proposta... Senyor Ventura, també... vaig acabant, per favor. Acaba immediatament. Vostès votaren en contra també de que el personal del Veda de Casa augmentara la plaça de guarderia rural. I vostès avui mateixa, en este mes, han aprovat també una reducció del servei de guarderia rural. Per tant, vostès, diguen el que vulguin, vostès tenen abandonat a l'agricultura, als llauradors d'este poble. Moltes gràcies, senyor Ventura. Bé, bueno, vull matisar que si el senyor regidor d'Hisenda i l'alcalde no van al Consell Local Agrari és perquè està delegat en el regidor d'Agricultura. Per lo tant... Vale, entonces. Pero señor alcalde. No, perdone. No. Es que no se puede tolerar tanta mentira. Usted no puede hablar, no te el tor de paraula, señor Felipe García. Usted no te el tor de paraula. Usted no te el tor de paraula. Miren, voy a decirle que está delegado en el señor regidor, está fent bé la seva tasca, confíe plenamente en ell i per lo tant no té que dir ni que el senyor Cuenca ni jo perquè tenim altres tasques i altres delegacions. D'acord? I respecte a lo que vostè dia de lo que dictamina el tècnic li farem cas, pues ja ha vist el cas que han fet, lo que ha dictaminat la tècnica de la desestimació del recurs. Sí, per suposat, tinc un minutet de reflexió. Si vostè se coneix el ROM, tinc un minut. Si vostè me la vol medir la reflexió, Senyor Ventura, no us fiqui nerviós, home, va. No us fiqui nerviós, tranquil, que n'hi ha d'esperar tot, home. Entonces, vale, dit això, el que volia dir-li és això. Això de que vostès fan cas als dictàmens, ja ho ha vist antes, en el punt de la gestió d'Esquerra Unida, el dictamen que n'hi havia de la secretària, però no se l'han passat tots. Vots a favor? Vots en contra? Bé, doncs ja hem acabat els punts ordinaris del plenari i ara pregs i preguntes de senyors regidors i regidores. Sí, senyor alcalde, tenemos tres ruegos a la vez de tres preguntas que las vamos a hacer coincidir.
Una sería que nos informase de cuáles son las reuniones mantenidas, en este caso con la Consellería de Sanidad, por la moción que aprobamos aquí todos del nuevo centro de salud. Por tanto, saber cuántas reuniones han mantenido y en qué estado se encuentra, en este caso, el proyecto de nuevo centro de salud. La siguiente sería si han presentado alegaciones y se han estudiado, en este caso, el expediente y el proyecto al anuncio por parte de la Consejería de Medio Ambiente de la nueva depuradora en Alcácer, saber si ustedes han estudiado y han presentado alegaciones por la afección que pueda tener en nuestro municipio. Y en tercero, sería saber cuándo, de una vez por todas, vamos a convocar la comisión de seguimiento del agua. Le tengo que recordar, señor alcalde, que son muchas las quejas que tenemos en la calle de cambios de criterios, cambios de interpretaciones, donde la gente no hace más que ver posición abusiva por parte del gestor, en este caso, de un servicio tan básico como es el servicio de abastecimiento y saneamiento, mientras este ayuntamiento lleva no sé cuántos meses ya pendiente de convocar una reunión que ustedes desconvocaron. Creo que son ya 5 meses. Yo ya no sé qué pensar, pero el reglamento tenía que haberse aprobado como máximo al año de la firma del contrato. Si no recuerdo mal, la firma del contrato se formalizó en junio del 2020 y, por tanto, vamos ya casi que un año y medio sin reglamento, pero evidentemente la banca sigue ganando. Mira, por lo menos vamos a tener reglamento, no como antes. Vamos a tener reglamento y vamos a tener una tasación de todas aquellas inversiones que se van a realizar. El motivo por el cual no se ha convocado, se lo comentamos en su día, y es que estamos esperando un informe técnico y jurídico de una empresa bastante importante. Y hasta que no lo tengamos no podemos intervenir. Y por eso la hemos pospuesto, ¿de acuerdo? Pero estamos encima de ello. Respecto al centro de salud, sí, efectivamente. Mire, le voy a decir una cosa, ya lo he comentado varias veces aquí. Imagínese que me voy yo a consellería y le digo a la señora consellera o a la señora secretaria autonómica o al señor secretario autonómico, oiga, mire usted, es que el ambulatorio de sillas se nos ha quedado chicotet. Ah, molt bé, estupendo. ¿Me pot dir vostè exactamente en qué termes? Pues mire, no ho sé. Pues això és el que ens passa. Nosaltres estem esperant que ens facin un informe des de l'ambulatori de Silla o algun equip tècnic perquè realment vegin quines són les mancances i què és el que està passant allí i què són les necessitats. No n'hi ha rèplica. Alcalde, és inadmissible. Vaya usted al centro de salud. Yo puedo ir y yo sé lo que pasa, pero señor Valentín Mateos, hay que ser serios en todo esto. Hay que ser más serio. Usted tiene el centro señor de salud Valentín ahí, Mateos, visítelo. No tiene usted la palabra y hay que ser señor Mateos. Señor hay que ser muy serios en todo esto. Lo que no puede ser es la demagogia que usted hace aquí. La demagogia no puede, no hace puede usted. Hacer, señor Mateos. Señor Mateos, no le interesa lo que le estoy diciendo, ¿verdad? Porque sabe que es verdad. No le interesa, ¿verdad? Esto no es un diálogo, le estoy contestando a usted. Lo que no podemos es irnos allí a decir, se nos ha quedado chicotet el ambulatori. Claro que se nos ha quedado chicotet y necesitem moltes coses més, però això ja li va passar... Señor Mateos, si no me deja hablar no puedo contestarle. No se fique nerviós, señor Mateos. No se fique nerviós, Mateo. Lo que no puc fer és anar allí con vostè, li agradaria dir, es que quan vaig jo allí resulta que... Señor Mateos, per favor... Voy al centro de salud, yo voy al centro de salud. Señor Mateos, per favor, està fent el ridícul, deixem parlar, señor Mateos. Per favor, que crec que m'estic explicant bé. El que li estic dient-li és que els he enviat inclús des d'alcaldia perquè em facin un informe del centre de salut perquè tinc més interès de vostè en anar allí i dir-los exactament quines són les carències, les mancances que tenim. És el que li estic dient. És el que li estic dient. Si vostè el que pretén és que jo me'n vaig allí a tocar una porta i que diga, i vostè qui és? Mira, jo soc l'alcalde. I a mi me diuen que això... Bueno, jo necessite negre sobre blanc damunt de la taula i això ho he d'entendre. Se ho vaig demanar fins per escrit, perquè jo crec que ells també tenen que manejar a la vesper. Respecte al tema de la comissió de seguiment de l'AUIA, ja li ha contestat, i les al·legacions de la depuradora, mire vostè,
Estaré mirant-les en el seu dia, està tenint prou repercussió a nivell del Càcer. A nosaltres exactament no ens afecta, sinó que ens beneficia, i no li puc contestar exactament si han fet al·legacions perquè això ho duia Robert. Demà puc preguntar-li o enviar-li-ho. ¿Vale? Senyora Sánchez. Collons, ui, que dia, tu. Com que ja en tingui de salut pública en l'Ajuntament, doncs podria instar a que faça també l'informe tècnic per a poder fonamentar una moció que vam aprovar per unanimitat. Suposo que jo que un tècnic està qualificat tècnicament per a poder fer un estudi de camp i més tractant-se especialment de que és un tècnic en la matèria i professional de la sanitat. Per tant, jo me sumo a aquesta petició d'aquest informe que vostè diu per a poder concretar aquesta reunió amb la Conselleria de Sanitat en base a les necessitats que informe el nostre tècnic de salut pública, que per això estem dins de l'estratègia valenciana de salut pública de la de tota Espanya, inclús així i tot, repartim dolços carregats de sucres i tal. En aquesta línia, jo li dic a vostè, li llanço un prec, de que mirem molt des de l'Ajuntament quins tipus de promoció de productes fem, que intentem fer promoció de productes saludables, especialment encara que siga una volta a l'any entre la població infantil, perquè el fet de governar un municipi, de ser regidor o regidora, de ser alcalde o alcaldessa, no ens dona l'autoritat per a poder fer un exemple inadequat del tipus d'alimentació. Després, per altra banda, volia també preguntar-li al senyor Felipe García, regidor de Medi Ambient, si ja té l'estudi d'impacte de la campanya promocional el Femtecolors. ¿Vale? M'agradaria disposar d'aquest estudi d'impacte. Suposo que com s'ha contractat a una empresa me'l podrà facilitar. I després, per altra banda, volia també preguntar-li si la ubicació dels contenidors ja és la definitiva i si, per exemple, els contenidors que n'hi ha a l'Avinguda de Sant Rafael, en el carrer, damunt de la vorera, si són definitius o és que estan ahí de manera provisional, perquè el veïnat ha preguntat, perquè la veritat és que és una tira llarguíssima de contenidors de color gris, tots del mateix color, i n'hi ha preguntes al respecte d'aquest tema. ¿Vale? Per tant, sí que m'agradaria disposar d'aquest informe d'impacte de la campanya promocional i tindre una resposta concreta sobre els contenidors de Sant Rafael. Moltes gràcies, senyora regidora. Bueno, respecte a lo que és el tema del tècnic nostre de salut pública, en tots els respectes, pot anar allí i pot ajudar-los o pot assessorar-los, no crec, perquè realment això és molt més important. Estem parlant, no sé les especialitats que puguen haver allí, però jo crec que és un tema totalment interdeix, on tenen el seu director, on tenen la seva directora, i on tindran els seus departaments també jurídics i tècnics en salut pública perquè puguen anar allí i que vegin exactament quines són les necessitats que tenen. És que no serà tan complicat. Vostè està comparant l'Ajuntament de Silla en la Conselleria de Salut Pública? Pues xica, què vol que li diga? Jo preferís que vagi el tècnic de Conselleria que té experiència en veure exactament què és el que necessiten en aquest ambulatori. No és tan complicat, senyora Sánchez, no és tan complicat. El que no pot ser és que el tècnic de l'Ajuntament de Silla vagi allí a veure què és el que necessiten. Jo crec que no és seriós tampoc. És molt senzill. Un informe, mos el passen i anem a tocar totes les portes que facin falta. Respecte al que és el tema de l'alimentació, mire vostè, comparar-me a Ayuso és el que més m'ha molestat, vos ho dic en sèrio. Comparar-me a Ayuso és el que més m'ha molestat. Senyor... El meu amic Valentín Mateos, això no t'ho perdonaré en la vida. Miren, en este poble durant tota, per lo menos des que jo sóc alcalde, s'han fet prepandèmia, s'han fet xarles d'alimentació saludable i també en temes de programa d'exercici físic regular en el que són en el llarg dels jubilats, jo he acudit com a mínim a 3. Sense anar més junt, fa 2 setmanes o 3 setmanes vam fer un projecte d'un fin de setmana saludable en el poliesportiu on van acudir els majors i els xicotets de Silla, es van fer tallers d'alimentació, es van fer tallers de gimnàsia, és a dir, implicats estem, clar que estem. Tot este revolt és perquè han fet un detallet
per als xiquets, per a que puguen menjar-se un poc de dolç de matí, i vostè el que diu és, vostè m'està dient que això no és correcte. Doncs mira, jo li vaig dir una cosa, estava pensant en això perquè sabia que m'ho anava a dir. Mira, li vaig a fer un símil, no? Que el faig jo també. Quan vostè era regidora, o és que estem així en seguretat, el senyor Ventura ha sigut regidora, el senyor Valentí Mateos, quan fem un acte d'inauguració i fiquem vi i cervesa, que estem promocionant l'alcoholisme? No. És puntualment un dia. És a dir, que no n'hi ha... Jo entenc que tinc que fer-hi política. Jo ho entenc, vos ho dic en sèrio, però no se n'anem més allà de lo normal. Que tu li fiques un bollet de xocolata a un xiquet i dos monedes i que li fiques una malaneta i digues que es vas a matar, pues xico, mira, tens l'opció de no agarrar-ho i d'agarrar l'almoçaret. Que tu m'estàs dient, Vicent, pues l'any que ve podem pegar-li una volteta i anem a veure què fem. Mira, la fruta, el dia de Halloween, la meitat de la fruta estava en terra, d'acord? És a dir, la fruta l'han ficat per xiquets que tenien estaven més delicats i s'han queixat perquè s'han ficat un plàtano. És molt complicat tot. Quan tu fas 3.000 almoçarets és molt complicat, senyora Sánchez, senyor Mateos. Jo entenc que la política vostè la tenen que fer. No, vostè perquè va ser el que ho ha tret, no per altra cosa. Vostè és el que me compara a mi en Ayuso, que això sí que no li ho perdonaré en la vida. Però que de veres que jo ho entenc, eh? Ho entenc, però que és només un detallet per als xiquets i és una vegada any. No s'està fomentant el... Dime, Trini. Vale. Respecte tema de mig ambient. Vale, jo li contestaré més o menys. La primera pregunta que m'ha comentat, la ubicació dels contenedors, si estan ja reubicats ja definitivament. Bueno, els contenedors realment ubicats totalment no estan encara, val? Per què és el motiu? Perquè el motiu... primer se desviava, primer tirava tots els restos en un contenedor i ja se tiraven al gris, no? Entonces està mirant ara, pensant de pinzellades, va molt millor ara la cosa del contenedor, el gris, està traient-se ja totes les dies i perquè la gent ha canviat el sistema, no? O sigui, primer se tirava en el marró i perquè encara no se recicla, ¿vale? O sigui, realment de reciclar-se al 100% encara no. Calcula que encara té que transcurrir algun temps un poc. Anem prou d'adelantats perquè en altres pobles realment nosaltres el que han fet en un mes i mig, jo la veritat estic prou content de la forma que s'està portant, perquè encara hi ha gent que encara, bueno, encara segueix tot igual, no? Però bueno, la ubicació de el que són els contenedors se perfila ara retocant algunes cosetes. El tema de la campanya, sí que ens cap de problema que li passarà un informe, la campanya, anem a seguir treballant en la campanya, ni en setmana per a setmana ni en traguen coses, ara estic mirant fent un vídeo per a traure-ho ara que venen festes i tot, i seguirem treballant de la campanya fins al temps que faci falta, val? I el tema del contenedor de Sant Rafael, pues sí, realment està la ubicació en la zona Ixa. Vostè m'ha comentat per els dos contenedors de paper, de plàstic i del que és el reste. És l'únic lloc que ahir n'hi ha prou de pas per a passar, té prou de pas, però és l'únic lloc que s'ha reubicat. Moltes gràcies, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, fer-li el prec que per a la propera Fira de Sant Sebastià tornen a incloure a que la Fira de Sant Sebastià, a més de ser comercial, siga també agrícola. Este prec ja li ho vaig fer l'any passat, me digueren que ho estudiaríem per a enguany, per a la propera fira, i jo se ho torno a recordar. Sol·licitem que per a la propera Fira Sant Sebastià també es torni a considerar fira agrícola. Per una altra part, li volia preguntar si respecte a la modificació de les obres del pla edificant, si ja s'ha rebut contestació de la Conselleria d'Educació respecte a la reprogramació de les anualitats i ja estan acceptades. Per una altra part, també li volia preguntar respecte a les obres del col·legi Verge de Sant Parats, considerades d'urgència per al nostre arquitecte municipal, si per fi ja per part de Conselleria s'ha donat el bisbó a realitzar aquestes obres. I per una altra part, li volia preguntar què passa en les obres de pluvials que tenia que fer la Conselleria en Quatre Camins, que se tenien que haver fet des de l'any 2019 i encara no han començat. Per una altra part, sol·licitar-li que se doni el màxim manteniment a les vies públiques en matèria de seguretat vial,
ja ho varen comentar en comissió, n'hi han hagut vies que s'han quedat per pavimentar durant molt de temps, per pintar les marques vials, perdó, i que per tant considerem que això s'ha d'actuar de manera més ràpida perquè al final és un problema de seguretat vial. I també volia, sobre un punt concret, que és en l'encreuament, en el carrer Jaume I i 25 d'abril, que n'hi ha un en aquest encreuament hi havia un espill, aquest espill des de fa ja molt de temps que no està i encara no s'ha tornat a recol·locar, sol·licitar-li que se recol·loque el més urgentment possible. Gràcies. Perdone, vaig apuntar-me lo de l'espill. Digue'm exactament, i si anem a primera hora. Jaume Primera on? 25 d'abril. Moltes gràcies. Bé, bueno, respecte a lo que s'afegisca, a més de comercial agrícola a la Fira Sant Sebastià, jo crec que no hi ha ningú problema. El problema és després com encausar-la, com programar-la, no? Perquè no és tan senzill. Cada any se tenim que reinventar. Saben que la fira al final pues cada vegada s'està convertint en altra cosa que no és el que en l'espírit en el seu dia va eixir, pues, perquè nosaltres vam ser despioners, com bé saben, en aquest ajuntament i realment pues, s'ha copiat en tots els pobles arreu, al voltant de Silla i de tota la comunitat. Entonces no té, ja no té eixe potencial que teníem abans, entonces any darrere any hem d'inventar-nos. L'última Fira Sant Sebastià va ser la del 2019 o la del 2020, crec que va ser, 2020, no? 2020, l'última Fira Sant Sebastià, i ahir li vam afegir que també era el que era el tema esportiva, i ens va eixir prou bé, no sé si vostès van assistir, però li vam ficar un poquet el tema de l'esport. No sé si podrem, si podrem ficar-li lo de agrícola, però sí, jo ho comentaré demà als tècnics i en el regidor, que el tinc així també davant, i ho transmitirem als tècnics a veure si es pot articular perquè queda poquet i a veure si es pot ficar dins. Val? Respecte a la modificació, no ens han comentat, no ens han contestat encara des de la Conselleria d'Educació, les modificacions, els plans. Tampoc ens han dit absolutament res de l'urgència de la reparació del teixat de Desemparats, en aquest cas, i respecte a l'obra esta que comenta vostè de pluvials, que és l'interceptor que tenim de pluvials de l'Avinguda Espioca, pues tinc que dir-li que esta nit a les 12 s'acabava el plaç per a licitació. Ja està en esplecs fora, segons tinc jo entès, perquè és una obra que no la duguem nosaltres des de pròpiament, sinó que la du Conselleria, però sí que estic atent a totes les seues publicacions i crec que acabava avui, dia 30, acabava esta nit el període per a que poden licitar les empreses. Què vol dir això? Que tenen sis mesos per a poder executar les obres. No és com vostè sempre pensa que d'un dia per un altre podem fer-ho, jo no vaig a ficar tampoc ni vaig a prometre absolutament res, el que sí que puc dir és que estem d'enhorabona perquè per lo menos ja estan licitades i si se presenta alguna empresa, pues l'únic que tindran que dir és quan comencin i a partir d'ahir són sis mesos. Més no li puc dir perquè no estem duent nosaltres des de l'oficina tècnica, com vostè sap, ho du la conselleria. Sí que és de veres que jo estic en contacte amb Manuel Aldeguer, que és el director general d'AUIES, i al final ho han aconseguit. Val? Ara el que tenen que aconseguir és que comencen quant abans, per veure si estan antes de les pròximes pluges de setembre del 2022, que seria ja tot un èxit per a nosaltres. Vale. Alguna cosa més? Gent del públic, volen comentar? Sí? Digue'm vostè. Alces, per favor. Levántese, por favor, levántese, sí, levántese. Por la vestimenta. A ver, lo que pasa es que tengo... Vale. Es el primer pleno que vengo aquí y, bueno, tan respetable es la opinión de toda la corporación como la mía. En ningún momento, bueno, es bueno decir datos porque me ampara la ley de protección de datos. En su día hicisteis al pueblo lo que es cuando se hace mejoras en el pueblo o bien se hace un pleno, una convocatoria, o en este caso la gente que no puede venir... puede hacer una votación mediante lo que es una encuesta online.
Yo hice en su día una votación de mejoras que hacen falta para el pueblo. Mejoras que eran, por ejemplo, el tema de papeleras. Yo dije que hacen falta pruebas porque muchas zonas de aquí del pueblo, yo aquí, bueno, estoy viendo, va a hacer 6 años, y el tema de papeleras, la calle donde están los bancos, que lo que se, no me acuerdo cómo se llama la calle, nada más que una papelera en toda la calle, aquí el ayuntamiento se ha reformado, hay una papelera nada más, y bueno, tanto yo como mucha gente del pueblo, pues no tenemos que ir con la bolsita pasándola de, cuando vamos con un animal, paseando la bolsita por toda la calle. Entonces, no sé, yo una deficiencia que se han hecho otras cosas que no son obligadas y otras cosas que son de necesidad para el pueblo, no se han hecho. Entonces yo, pues cuando uno vota, en este caso, a un alcalde, yo, de mi punto de vista como ciudadano, pues oye, vela por los intereses de tus ciudadanos que por eso te han votado. Yo, es mi opinión. No. Luego, la otra cuestión, en este caso, que es un poco bastante delicada, yo este año, en el 2021, por problemas del COVID, no puedo trabajar. He trabajado a fecha de hoy, llevo pues 2 meses trabajando. Hice un escrito al ayuntamiento en el cual dije que bueno, el tema de la factura del primer trimestre no podía pagarla, a ver si había alguna solución. El segundo trimestre también hice un escrito al ayuntamiento del cual no se me ha contestado. De la noche a la mañana me llega a Diputación un embargo por ejecutiva. Y digo, hombre, digo, ni me ha comunicado la empresa de agua ni el ayuntamiento, ¿qué pasa aquí? Resulta que pago ese embargo, llamo al ayuntamiento, pues le digo, hombre, digo, antes de que me venga la segunda carta, pues está pago ya. Hablo con la señorita Encarna, que es la responsable que lleva recibo del agua. Me da 2 teléfonos de 2 empresas, entre Yepsar y una de las empresas, me entero de cosas que no me gustan. Entonces, una de las empresas me dice, Raúl, es que no es el primero que llama por lo mismo. Digo, ¿qué es lo que pasa? Esto y esto y esto. Digo, pues bueno, digo, me quedo flipado, ¿no? Lo siguiente. Entonces, yo quiero respuestas sobre eso. De un escrito que se ha hecho, lo deja la señora Encarna, de que ese escrito de Diputación pasó al ayuntamiento, del cual no se me ha contestado. Esto hace ya varios meses ya. Entonces, de mi punto de vista, en eso es lamentable y vergonzoso la atención que estoy recibiendo por parte de la persona responsable de esos escritos. Entonces, he hecho un escrito a mano. Cuando era la anterior empresa que fue el año pasado, aquí en el pueblo de Silla, no se hizo ningún bando en el cual decían, señores, que a mitad de año cambiamos de empresa. Yo fue en mayo, en julio, se me da por llamar a la policía local, digo, mira, que es que he llamado a la empresa Hidracua y me dicen que no saben con quién estamos. Digo, hombre, digo, es que somos casi 20.000 habitantes aquí en el pueblo de Silla. Y me dijo, ¿estáis en Aguas de Valencia? Digo, hombre, digo, y no se ha enviado ni carta, ni comunicación, ni bando. Digo, yo tengo que meterme en un BOE, que no tengo el porqué, para informarme a ver de en qué empresa estamos del agua. O sea, es tan lamentable, en este caso, la atención que ha recibido, que quiero que me des una respuesta, o bien la comitiva, o responsable, en este caso, del que lleve la gestión del agua. No tengo más que añadir. Hay muchas más incidencias, pero bueno, estaremos toda la noche hablando y tampoco es el caso. Va a ser el primer plano, acabo y me voy a casa. No tengo más que añadir. Gracias. Bueno, pues nada, yo solo comentarle que se podía haber evitado el nombrar a la profesional, en este caso a la trabajadora, en este caso, y ya que la nombra, pues decirle que es una gran profesional. Me consta que le atendió, porque tengo aquí todos los papeles. Me consta que se le contestó y difiere un poco de lo que usted dice y lo que me cuentan, ¿de acuerdo? No obstante, yo he tomado nota de todo lo que usted ha dicho y lo pondremos en conocimiento, pero tengo aquí todos los papeles y esta mañana me lo han demostrado, que efectivamente usted le notifican desde correos que tiene la notificación de los dos sobrecargos que va en ejecutiva, lo que es el recibo del agua, pero usted también tiene de la empresa del agua, también tiene como que le dejan pagar, usted mismo lo adjunta, usted mismo lo junta como que le dejan pagar en, ¿cómo les digo? En, no, aplazado no, le dejan en ejecutiva no, en, no, ¿cómo se el llama? Señor alcalde, en todo el meu respecte, cree que això, vostè estas cosas no les debería decir así públicamente. Bueno, pues si el señor ha vengut así a hablar, ni habrá que contestarle. Sí, pero vamos,
Pues mire, va, anem a fer una cosa. Com discrepem... No... No, si el senyor ho ha dit, ha dit que passava per una època que... El senyor ho ha dit ell, eh? Sí, por supuesto, pero yo lo primero es que lo que sí que te pido, por favor, es cuando tengas una intervención, lo ha hecho usted perfectamente bien y con muy buena, y con mucha educación. Es más, lo que le he dicho a usted es que podía haber evitado decir el nombre del funcionario, es lo que le he dicho, ¿de acuerdo? Y no sé si a tú te pareixerà bé, pero yo creo que podía haber evitado también. Això no ho has dit. No, entonces, como yo sabía, porque la señora me lo ha comentado esta mañana, tengo aquí todos los papeles, y es verdad que le he dicho que me he tomado nota y corroboraré lo que usted me ha dicho junto a lo que me han comentado, y no pasa absolutamente nada, ¿de acuerdo? Yo le agradezco que haya venido. Respecto a las papeleras, mire usted, en papeleras todos los años hacemos una inversión de papeleras y las reponemos. Lo que pasa es que la gente, pues el civismo muchas veces, ya sabe usted dónde lo tiene. Yo siempre digo una cosa, y no quiero que le sepa mal. Está claro que si no tienes papeleras hay contenedores, ¿de acuerdo? No hay calle que no haya un contenedor, no hay calle que no haya un contenedor. Es verdad que papeleras muchas veces las ponemos y a los dos días ya las han reventado o las han roto y las volvemos a sustituir, pero eso es el civismo de la gente. Le agradezco a usted el comentario, pero decirle que nosotros aquí reponemos las papeleras, ¿vale? Bueno, yo siempre digo que el que quiere papelera la encuentra. También lo digo, lo he dicho aquí, lo he dicho públicamente, el que quiere papelera la encuentra. Vale, entonces, dicho esto, yo he tomado nota de lo que usted me ha comentado. Mañana hablaré con la funcionaria y volveremos a sacar el tema, aunque ya le digo que tengo aquí todos los papeles y discrepan mucho de lo que usted decía, pero no lo voy a poner en duda. Usted ha dicho una cosa, ella me ha dicho otra y lo veremos, ¿de acuerdo? No pasa nada, ha sido un lapsus, pero te lo digo, no pasa nada. Has dicho que eres una persona educada, lo has dicho bien, lo que pasa es que eso sobraba porque son funcionarios y al final se puede decir el técnico que se encarga de las facturas del agua y no pasa nada, ¿de acuerdo? Y si te he dicho lo de recargo es porque usted mismo ha dicho que le venía mal porque dejó de trabajar, etcétera. Vale. Pues nada, le llamaremos, ¿vale? ¿De acuerdo? ¿Le parece bien? Venga. ¿Algún mes del públic vol dir algo? ¿Vol comentar algo? ¿No? Pues molt bona nit a tots i a totes.